Muy buenas tardes, molt bona tarda, benvinguts tothom. Són les 6 de la tarda aquí al camp de Montigalà, on els Badalona Dracs es jugaran la semifinal contra els Reis de Terrassa, en la que serà les semifinals de la Copa Catalana número 31. Hem de recordar que els Badalona Dracs porten 11 campionats seguits de Copa Catalana, són el màxim guanyador d'aquesta competició i defensaran aquestes semifinals per intentar compartir i jugar la seva 12a final consecutiva. Estem parlant del gran dominador de la competició, una competició que porta noms i cognoms i colors que són el negre i el plata. I avui el gran Cristian Gitjos no ens acompanyarà, així que tingueu paciència, però tindrem aquí el gran Pol, que ens saludarà i que ens ajudarà a la retransmissió amb debats i detalls tècnics. Pol, benvinguts a tu. Molt bona tarda, Ferran. Molt de ganes de veure aquests dos equips. He tingut la sort de poder jugar en els dos. Vaig començar la meva carrera als Terrassa Reds i vaig acabar als Terrassa Reds. I són dos equips que a la Copa Catalana tenen moltes ganes de jugar. I de veure què fan avui. I a més, és que a més estem reeditant el que seria la final de la Copa Catalana del 2021, en el qual els Dracs van tenir un partit relativament senzill i es van imposar amb claretat a uns Terrassa Reds que venien amb moltes ganes. Un altre cop veiem que estem a principi de temporada, però veiem uns rosters molt llargs, una banda de Reds que fa molt goig. Jo no havia vist mai uns Reds amb tants jugadors, i aquí la banda de Dracs una miqueta més curta que el que vam veure la setmana passada en Copa d'Espanya, però realment bones sensacions per aquests inicis de temporada, no, Pol? Certament. Terrassa Reds ha fet molt bona feina de recruiting, sobretot tenen l'objectiu d'aquesta temporada jugar en Sèrie B, no jugar en Copa Catalana. Per tant, veiem que el seu objectiu clarament és arribar a Sèrie A. I això passa per agafar jugadors i per crear un projecte esportiu molt professional, no? I que està fent Dracs els últims anys. Veiem que surten els capitans, avui per part de Dracs els capitans són Sergi Gonzalo, el quarterback, el Pep Tricas, Eric Figueroa i Guillem Vicent, que malauradament la setmana passada va anunciar, bueno, aquesta setmana ha anunciat que per motius físics s'ha de retirar del futbol americà, un jugador que ha donat molt en el futbol americà català i que realment és una pena, que he tingut la sort de poder comptar per un partit, però una veritable pena perdre aquest jugador per tota la temporada i per ell que acaba la seva carrera. Sí, a més, Guillem Vicent, que va ser un jugador destacat la setmana passada en el qual els Dracs es van imposar en les quarts de final de la Copa d'Espanya davant d'uns combatius pagesos en un marcador final de 34-6 i on van brillar primer un renascut, Sergi Gonzalo Brady, a l'etern quarterback dels Badalona Dracs, potser segurament per mi i per molta gent el millor quarterback nacional que hi ha hagut a la història del futbol americà, que va fer uns números d'escàndol i que va completar 4 touchdowns amb Eric Ladero, Ivan Caballero, amb el Guillem Vicent, que avui perdrem, i amb el Javi Urrea. Llavors aquí tindrem una falta, tindrem que enyorar molt el Guillem, perquè la veritat és que és un tipus fantàstic. Esperem que es retroperi, que pugui fer una recuperació curta i ràpida, i esperem que l'espectacle d'avui, doncs, la manca del Guillem, no es noti a l'atac, perquè la veritat és que els números de l'any passat del darrer partit van ser molt importants, amb un marcador, com ho dèiem, de 34-6. I si fem història, et deia, el darrer cop que es vam trobar en una final aquí, bueno, en Copa de Catalana, els Reds i els Dracs, el marcador va ser un partit molt fàcil per Dracs, a la final amb 46-0. Jo crec que aquesta vegada s'ha més disputat, crec que hi ha canvis importants, com deies, a Reds, però jo per mi per destacar el Rubén, no? El quarterback titular de l'equip de Reds, que a més és un vell conegut a l'afició badalonina perquè va jugar les categories inferiors i els primers anys amb Badalona Dracs, així que hem d'estar en compte amb aquest quarterback perquè és un jugador molt veterà que sap disparar i serà un gran duel de quarterbacks el que tindrem avui. Serà força entretingut, Pol. Què en penses? Sí, doncs Terrassa Reds porta 2 anys encadenant quarterbacks molt bons. L'any passat van tenir Àlex Pacheco, que al final va acabar jugant amb els Dragons de la IRF. I aquest quarterback molt veterà, no? Ha jugat a molts equips de Catalunya, ha jugat, sí, a Vox, ha jugat a Dracs, ha jugat a Panthers. Ha donat moltes voltes. Un journeyman, que diuen a l'NFL, sí, però molt bé. Veiem el kick-off, ja xutarà a l'equip de Terrassa Reds, el seu kicker Dani Romero, si no m'equivoco, el número 5. Sí, el número 6 sembla que ja fa el... Ja, perdó, Samuel Rodríguez serà el xutador. I retornarà, dèiem a Eric Ladero per retornar als Dracs. Eric Ladero, que va fer un partit espectacular la setmana passada amb uns touchdowns, bueno, una actuació que va posar el públic en peu, quasi 80 i pico llardes de corregut. I veiem que el reporta l'Ali està sol per el retorn. És a dir, tenim una coronació molt estranya, 4 frontals, 3 al mig, protegint el corredor,
i un número 9, que és l'Eric Clavero, que serà l'únic retornador. Formació, un altre cop, Román Villamonte, que tira d'ingeni per fer alguna cosa nou en el camp. Veiem què passa. Xuta Samuel Rodríguez, el pilota per Eric Clavero. Veiem que va cap a la banda esquerra. Molt bona pantalla per part de Rax. Segueix, arriba... Se'n va, se'n va, l'Eric! Arriba la 45 de l'equip de Dracs, de l'equip de Reds. Molt bon retorn per començar, eh? Espectacular, Eric Clavero. La veritat és que la formació amb els tres bloquejadors ha sigut de perfecció. I ja hem vist clarament que anava a fer autopista per l'esquerra i clar, de repente tothom movent-se per l'esquerra, bons bloquejos i una posició de camp òptima per començar el partit. Ens plantem a la llarda 40 i pocs, no? A la llarda 40... No, l'han marcat fora abans. Sí, pensava no? Que havíem arribat al camp de res, però no, ens quedem a la llarda 45 del camp dels Dracs. No, a la llarda 40, deu ser, no? Sí, no ho sé, 42. Llarda, no, 45, 45, sí, sí. No? 43, 44? Sí, a la llarda 45 del camp dels Dracs. Doncs a veure què ens depara, perquè veiem una formació oberta amb tres receptors a la dreta, no? Amb una mena de... No? Hi ha tres amb un halfback aquí enganxat. 3 i 1. Pilota per Javier Urrea, porta interior, avança unes 5 yardes i tornarà a la línia d'escrimatge. Bona sensació, expeditiva la defensa de Reds, eh? Sí, no, tenen jugadors molt potents, sobretot a la línia de defensa, tenen sobretot Mamaduka, és un jugador amb experiència també amb el Barcelona Dragons, que aquest any ha tornat a Reds, malgrat tenir ofertes d'altres equips de Lliga Espanyola. Segona clima. Creuen aquest projecte del Reds i veiem com avança. Segon down. Sí, la veritat és que s'ha agotat, eh? No es para... Ui, hi ha un home estès al terra. Que ràpid. Sí, alguna cosa ha passat. Jo crec que ha estat en el placatge. Ha arribat tot l'equip de defensa en el placatge, està tota la línia de defensa, i sembla que el serà... Pinta que serà Turmell. Sí, Turmell serà segurament perquè el placatge segurament algun ha pres mal o s'ha quedat enganxat. De moment... No, res, ja no ens agarra per aterrar. Tu creus? Doncs una gran llàstima començar la primera jugada del partit amb un jugador estès a la gespa. Veurem què passa ara. Esperem. Aprofitem per repassar els titulars dels Badalona Dracs. Et sembla bé? Em sembla fantàstic, Pol, quina gran iniciativa. Espectacular. I mentre estan comentant... Els titulars dels Badalona Dracs, en aquest cas, la línia ofensiva són Joel Ruiz, Zeke Pizarro, Máximo Sensio, Arnau Oliva i Raúl Hernández, aquest últim nou vingut dels Barcelona Búfals. En posició de Tyrant Borja Vilanova, hi ha un veterà que porta uns 4 o 5 anys, si no m'equivoco. I veig que el Zeke estarà doblant segurament, no? Perquè és que el Zeke el tenen ficat a línia d'atac. Zeke està a línia d'atac, correcte. O sigui, està de left guard, amb el número 59. Zeke, hi ha un pes pesat dintre de la línia d'atac i de defensa dels Badalona Dracs. Deies, Pol, què més tenim? Els receptors són Javi Urrea, Albert González i Eric Ladero, el running back Joel Jiménez i el Kobe, com hem comentat abans, Sergio Gonzalo. Doncs aquí ara sí que anem al segon down. També segueixen en shotgun. Sí, ara tenen dos per costat. Amb dos i dos. Una motion de Javier Urrea. Se'n va fins al final. Ui, molt tuits aquí. Gonzalo en el passada. Va, però el profund! I captació espectacular! Bon catch d'Albert González, que es situa a la yarda 10, a la end zone del Badalona Dracs. Molt bona passada de Sergi Gonzalo. Espectacular la passada de Sergi Gonzalo. La veritat és que ha tingut temps, ha agafat bon timing, es veia que anava molt profund i la veritat és que la recepció espectacular, superant la secundària i bona primera acció d'atac per part dels Dracs. Sergi Gonzalo, ja et dic, és el renacido, és espectacular. O sigui, aquest veterà quarterback, per mi sempre serà un nen perquè el vaig batejar, però la veritat és que el desenvolupament que té aquest jugador, que de repent el reactives, no? El treus del congelador, el calentes 30 minuts i segueix funcionant com el primer dia. Espectacular. Primer down a la end zone, busca el passi cap al mig. No. Passada incompleta. El Borja Vilanova es queixa d'un holding. Sí, hi ha hagut... Sergio Gonzalo també s'està queixant. No sé si tira... No hi ha mocador. No hi ha cap mocador al terra, per tant, entenem que... Es queixava el Borja d'una possible interferència la passada. És veritat que hi ha hagut com un rifirraf, però crec que, bueno... No l'han vist, amb la qual cosa seguim i estem amb un segon i 10 amb el que estàvem parlant, amb Sergi Gonzalo, conegut al món del futbol americà com Brady, que ha tornat a enviar un missatge molt clar de el francotirador està al camp i té l'escopeta carregada. Anem pel segon i 10. Veiem un... Hi ha hagut un petit moment, hi ha una petita interrupció del joc. No, hi havia un error al down marker, ja està, l'ha rectificat el referí principal. Doncs tornem a l'acció. Jugador Brady. Jugador de carrera. Ja ha forat, però no. Expedit. Pot avançar unes quantes llardes, però plegat per la defensa de Reds.
després d'avançar unes 4 yardes. Sí. Ens situem en un tercera i 6. I veiem que la línia de defensa de Reds, o sigui, està parant els bloquejos, o sigui, està aconseguint que els bloquejos no surtin. I els linebackers han arribat ràpid, amb el qual tenim ara mateix una acció que els posarà... Bueno, tenim un guany de 3 yardes, no? Si fa no fa. Sí, 3, 4, tercera. Pensava que estan menys. Bueno, doncs bon guany de yardes. Estem per això amb un tercer i 6 i mig, 7. Albert González se'n va cap a la banda esquerra. S'obre molt, tenim un trips a l'esquerra molt obert. Senyor, molt ràpid abans l'eslam per... Ui! Ui, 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 ui! Quasi intercepció de Pau Sabater, linebacker també molt veterà dels Terrassaners, que va jugar amb els Dracs una temporada, però de fet va tornar cap als Terrassa Reds. Però escolta, Pol, jo pensava aquí, tiraríem en l'eslam, perquè he vist un eslam que entrava rapidíssim sol. Sí, però molt, molt bona lectura del linebacker. I l'han tirat de fora, però bueno. I ara sí, això es complica una mica més, no? Perquè estem ara en... Estem en quart, no? Quart down, si no m'equivoco. Em falla la vista, Pol. Tu ets jove. Està tu que ets jove, estàs en forma. Està fosc. I pots distinguir números. Moviments a la línia, tenim un... Dos rotos cada... Ui! Arriba... Ui, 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 ui! Incompleta. El problema és... Quart down, surten els Badalona Dracs del camp sense poder notar. I veiem que surt l'ofens de Terrassa Reds ja per començar el seu drive des de la seva pròpia endzone. A veure si això ho podem aprofitar per posar pressió. I la veritat és que... O inclús per aconseguir una molt bona posició de camp. Sí, perquè amb un punch. Semblava que la transició seria fàcil perquè s'han plantat a 20 llargues cas, quasi en red zone. De fet, estaven en red zone quan han començat, no crec. Estaven molt a prop d'aconseguir arribar a la notació i de repent les jugades no han sortit, les passades... Hi ha hagut una bona pressió per part de Reds, és a dir, en aquesta darrera jugada estava arribant amb molt perill la línia de defensa de Reds. El que estàvem parlant abans, sembla que Reds porta una bona defensa sòlida. De fet, recuperem, atenció, primera jugada, passada profunda, no arribarà. I hi havia opcions, pel número 43. Hi havia l'opció d'interceptar per part d'Alex Cerezo, sí. El safety que ha vingut des de les categories inferiors dels Badalona Dracs. Una passada que anava cap al receptor número 18 dels Terrassa Reds. Sí. I hem de recordar que que els Reds venen aquí, s'han aconseguit el seu bitllet per les semifinals de Copa Catalana després de guanyar uns Urologi que no van poder fer res en un partit en el qual va dominar Reds clarament amb un 25-0, amb quatre anotadors, Luis Javier Bellar, amb Samuel Rodríguez, amb Carlos Jiménez i Albert Martínez. Llavors, sembla és un equip sòlid aquest principi de temporada de Reds. I certament. Porten ganes de fer coses. Atenció, Carrera, bona defensa, ben bloquejats, ben aturada per la defensa de Dracs, Pol. Molt bon placatge ara dels linebackers de Badalona Dracs. La passada anterior anava per Pol Muñoz, ex-Badalona Dracs també. Sí, home, el Pol, i tant. Pol Muñoz, aquest any ha tornat a jugar, l'any passat em sembla que no va agafar-se l'any sabàtic, però aquest any ha tornat amb els Terrassa Reds. I bé, veiem que el quarterback va confiar en ell, perquè primera passada del partit, sí, primera passada cap a ell. El Pol pot fer coses, si li posen la piloteta... Un jugador molt físic. Sí, home, sí. I amb molta rapidesa. Tercer down pels Terrassa Reds. Tercer down, ara hem de començar a fer coses, perquè estem en tercer i 9. Hi ha un mocador, jo crec que és un retard en el joc, no? No he vist a l'Empire si estava marcant els números, si estava marcant el rellotge... Segurament és un delay. Sí, un delay of game. Doncs a veure què diu l'àrbitre, què ha marcat. Doncs més pressió per Reds si tira cap enrere, Hi havia 12 jugadors a l'atac de Reds. Doncs encara més maco, 12 jugadors de Reds al camp. Això són les clàssiques errades de principi de temporada, De repent d'ajustament. Esbroncada li caldrà a la banda per 12 jocs jugadors. Doncs bé, això retrasa encara més els Reds, que es marcaran amb un quart i 14 amb el quarterback que està aquí. Ui, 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 se la juga. No, era tercer, era tercer down. Era tercer, però estava espantat, Hòstia, dic, no. Estava, va molt fort, va molt fort. Estava al·lucinant, Pol, deia, carai, el Solete sí que té, l'amic Rubén... Sí que té confiança amb el seu braç, perquè era jugar-se-la molt bèstia. Exacte. Doncs quart down, aquest cop ja per els Terrassa Reds. Entenem que sortirà l'equip de Pant. Sí, home, sí. El Panther Samuel Rodríguez, també, que és el kicker i Panther de Terrassa Reds. I veiem que ja surt Eric Ladero per retornar al Pant. A veure si pot aconseguir les mateixes yardes que ha aconseguit en el kickoff, que ens plantaria ja a la Enson, pràcticament.
Estaria molt bé que tinguéssim un bon retorn. Està tardant bastant en fer les substitucions, a veure si els perjudicarà i pitarà delay of game. Encara... S'estan prenent amb molta calma. Sí, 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 jo, el que estàvem parlant, són aquestes coses que passen a principi de temporada, el qual està ajustant, hi ha jugadors que de repent passen d'un atac, ara estan special teams, ara estic a atac, estic a defensa, i bueno, són coses dels nervis del principi, però s'ho està prenent amb molta calma, Reds. Jo crec que Solete no és conscient de que té aquí els gossos de la guerra trucant a la porta. Està el Panther fora del camp. Que si sí, sí, no, la, no, si, és si clar. Si rep la pilota fora del camp, això és un safety. Exacte, és que és molt complicat perquè està molt a prop. Sí, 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 està fora. Si sí, sí, ara, si ara mateix recepciona, li marca un safety. Si no li diu res al... Ah, no, està dintre. Molt apurat. Molt... Ui, quedarà molt curt, eh? Quedarà curt, xut que va acabar a la banda i no passa ni del mitjà del camp. Sí, no, estarà... Molt bona posició per l'equip de... Per Badalona Dracs i per... L'offense de Brady. Doncs perfecte, perquè aquí estava en una situació que semblava, no?, complicada pel fet de que era el primer atac de Drax, s'estaven aturant, s'han aturat, però la defensa ha estat expeditiva i no hi ha hagut massa història amb aquest primer drive de Reds que no ens ha donat massa bones sensacions. A veure què passa ara, un altre cop amb l'atac, i ara si recuperem una mica de força. És veritat que el joc de carrera que hem intentat es nota el pes de la línia de defensa i que tenen bons jugadors, tant defensa com linebackers, et diria, Reds. O sigui, el joc interior està complicat. Certament. Veiem també a la secundària dels Badalona, dels Terrassa Reds, veiem el número 37, que és Marques a Joana. Sí, home, sí. Un altre ex-Badalona Drax, que d'aquí va estar ple d'ex-Badalona Drax, eh? Estem repartint carinyo per tot el món. Déu-n'hi-do. Atenció, bon placatge i un mocador. Mocador, no sé per què exactament. Que ha marcat holding, no? Holding per part de Badalona Drax. Doncs males notícies, un holding ara mateix per retrasar-nos 10 yardes. Repetirem el primer down, en sí. Aquest cas, des de la yarda 40... 45, més o menys, del camp dels Terrassa Reds. Sí. Doncs primera i 20. Déu-n'hi-do. Molt llarg, això, eh? Déu-n'hi-do. Ens veiem a Eric Ladero... Sol a la dreta, sí, hi ha un trips a l'esquerra, un jugador, un backfield. Ui, quin forat espectacular! Oh, molt bona recepció de Borja Vilanova, del Tyrant, que aquest, ex wide receiver, que aquest any està en la posició de Tyrant. Passa, això passa amb l'edat, passa la llei de la gravetat. Et porta cap a la línia. El poder de detecció de la gravetat et porta cap a la pilota i comences amb 20 anyets de receptor obert, després de flanker, vas passant cap a Tyrant i el futur de tots els imperfectes és acabar apropant-nos a la línia d'atac com un servidor fa 3 o 4 anys. Ho dius per referència, no? Sí, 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 sí. El poder gravitacional de la pilota de futbol americà. Bon drive i bona recepció. Brady els va... Brady... Javier Urreal, i correm! Porta exterior... Ui, que se'n va cap a tots d'un! Arriba! Molt bon tall i... Espectacular! Touchdown de Javier Urrea. Ah, Javier Urrea no. Touchdown de Joel Jiménez, el running back vingut de Barcelona Buffalo, si no m'equivoco. I hem de dir que el Joel ha fet una correguda espectacular. Semblava que tindria dificultats perquè ha tingut que fer un gir pràcticament de 90 graus per sortir-se per l'exterior, si veieu la repetició. I després ha tirat cap a dintre, semblava que el podíem placar, però ha tirat de força i ha entrat amb un touchdown de molt mèrit, de pràcticament 20 i pico yardes, que posa el marcador 6-0 a favor dels Badalona Drax. Bones sensacions aquest drive, ara sí. Sí, primer touchdown del Joel Jiménez amb els Badalona Drax. I era un altre jugador que suma per aquest equip. Ep, hi ha un problemes amb el snap. L'snap de Pep Triga sembla que s'ha quedat curt, no l'ha pogut agafar Brady amb les funcions de holder. És raro, això no passava des de feia anys. Pep Triques és un gran especialista snapant, el noi del mercat, procedent dels Barcelona Dragons, i molts anys aquí també amb Badalona Drax. Anteriorment, si recordo, crec que venia originalment dels Barcelona Búfals. Correcte. Pep Triques és un segur, perfecta assistència, i Brady no li solen caure les pilotetes quan venen les napades. No passa res, són els nervis del directe. 6-0 a favor dels Drax, i entrarem en el que serà el segon drive... Ara pels Reds, veurem un equip especial que estan ja preparats. Bueno, el kick-off serà per part de Jan Ladero, que no el conec, però imagino que és el germà d'Eric Ladero. Ladero, sí. Llavors, amb el número 94. Sí, perquè el Sergi Guibas, que és el gran kicker de l'equip,
És el Lop Mac que sol ficar les pilotes entre els pals. No sé si l'he vist avui a l'Eric. Dic a l'Eric, al Sergi Guibas. Sembla que no, per tant, Jan Ladero, que normalment fa de Panther i de... o fa de Panther i fa els kick-offs també, degut a que té una mica més de cama que el Sergi Guibas. Té les funcions avui també de fer els PATs i els field goals. Així que veurem si el Jan Laredo l'envia a l'altre costat de l'arcoiris, de l'arc en cel. Aprofitem per, quan acabi aquest drive, per veure la defensa titular dels Badalona Dracs. Perfecte. Molt bon xut de Jan Laredo. Profund. Que va directament cap a Enson, serà un touchback. I seria bo si poguéssim veure com estava l'altra semifinal, que estava jugant en aquests moments els pioners contra els pagesos. Semblava el partit una mica ajustat al principi, estava en el segon quart quan jo ho he deixat 13-0, i si podem veure com estem serà important, perquè és l'altre partit que començava fa 2 hores i que segurament, si no ha acabat ja, deu estar a punt d'acabar, Pol. Doncs anem a buscar, a veure si trobem alguna informació. Sí, igual mirarem després si tenim per aquí... Ara mateix l'última informació per part de Barcelona Pagesos és que a la segona part els Hospitals Pioners van guanyar 13-0. Sí. Doncs no canvieu de canal, no vulgueu saber què passa perquè ja us ho direm vosaltres. Atenció, un altre cop als Reds amb la pilota, possessió pilota. Rubén Beltrán que l'entrega i problemes per avançar per terra. Ben aturats per la defensa de Dracs. Quins són els titulars de la defensa de Dracs, Pol? Doncs tenim un segon, m'has pillat amb el dit fora la pantalla. Jo et cobreixo. La defensa titular del Federal Tracks, a la D-line tenim Ricardo Millán, Eric Figueroa i Víctor Miller. En linebackers tenim Pep Trigas, Alen Fernández i Mario Pérez. I a la secundària amb 5 jugadors hi ha Robert Macauli, Alex Cerezo, Eric Gracia, Unai Alberdi i Jordi Rua. Impecable la defensa amb el Jordi Rua, també un ex-receptor passat de cornerback. Normalment, quan se't fallen les mans, se't torneixes a córrer. Ui, quanta pressió, Rubén Solete, Bertran, que se va al terra. Primer sac de Ricardo Millán. Sí, ha estat un sac una mica lleig, perquè bueno, el Rubén tenia molta pressió, ha anat rocabolant, fent tombarelles de dreta a esquerra. Finalment, ningú li ha fet, no ha pres mal, però sí que ha estat al terra gràcies a la bona pressió de la línia de defensa de Dracs, que penso que també estarà avui molt, molt, molt potenta. Doncs molt bé pels Dracs, es plantem en segon, tercer, això ja, em perdo, són 14 yardes. Tercer i 14. Pels Terrasserrets. Jo crec que faran. Amb trips a la dreta i el snap, passa una pantalla ràpid. Oh. No, però ja ho tinc complet. Es veia venir l'screen per la costat dret amb els tres receptors, dos bloquejant i un per córrer amb la piloteta. Però no ha estat capaç de completar i jo crec que la defensa de Drac s'havia ajustat bé i ha vist ràpidament que venia una passada en pantalla i estem en quart down de quarto i fora amb l'argot. Mala senyal per l'atac de Reds que va poder evolucionar molt millor ara fa una setmana contra l'equip dels Urologi, però aquí no està trobant forat. La defensa ho està durant tot. Sí, doncs dos drives de Terrassa, dos drives que han acabat amb al cap de tres jugades. I un altre cop veurem la recepció d'Eric Ladero pel retorn. A veure si acaba aquest drive de la mateixa manera que ha començat que ha acabat el drive anterior, amb muntatge del Patrona Tracks. Ens agradaria molt poder tenir un altre touch ara mateix. Ens faria sentir plens de joia i d'il·lusió, perquè això vol dir que estem guanyant i que estarem plantant-nos per dotzena vegada consecutiva a la final de Copa. Bon bloqueig, atenció, s'han d'apartar. Molt fluixet del Panthers. Sembla que no l'està enganxant bé la pilota. Sí. Primer cop s'ha anat cap a l'esquerra, aquest cop cap a la dreta. Bueno, repartint una mica. Sí, no? Són errors una mica estranys per a un d'equip ja tan veterà com Reds de Terrassa, que com tu ben deies aquest any disputarà la Sèrie B. No estarà enquadrat dintre la FCFA, per el que he sentit. Així que, i que Reds ha fet una aposta important, perquè el roster que presenta un altre cop, Reds de Terrassa, amb noms importants, és un candidat a poder fer coses a la Sèrie B l'any que ve. De moment no ho estava mostrant, s'està quedant una mica curt, però durarem, hem d'estar pendents encara del que farà la defensa, que a mi la defensa, t'he de dir-te que en terrestre, excepte a l'excepcional touchdown del Joel, m'ha semblat que té bastant, bastant nivell. Sí, la defensa del Reds està liderada pel seu capità i linebacker, Dani Colomer, que també va arribar a l'equip sènior fa uns quants anys i ja s'ha... Ui, la corre Brady! Bueno, Michael Pick!
Espectacular, Brady, que ja diu, o sigui, en un moment donat, in a given Sunday, tens aquí a Billy Beeman amb el número 7, com Michael Vick, el gran quarterback, i tenim a Michael Pick, que és el gran Brady, el renacido. Ja ho va fer la setmana passada, sortir no, no. Uns quants cops, i va aconseguir 35 yardes. 35 yardes de guanyar en carrera, va aconseguir 3 downs complets, va passar per no sé, o sigui, crec que 4 o 5, ho va fer tot, va fer números de campió, com és el Brady. La seva actuació li va donar el premi al Dominos Player of the Week. Una altra carrera de Joel Jiménez. Oh! Molt bon placatge. Espectacular el placatge. Joel es queda sense casc i tot. Espectacular. Déu meu, expeditiu el placatge, eh? Sí, Pau Sabater és un jugador que pega molt fort. Molt dur. I molt dur. Seria juntament amb els tres linebackers de Red, que són Daniel Colomé, com hem dit abans, Sebastian Bowen i... Estem ara mateix en tercer i jo et diria que han baixat el down marker. Jo crec que queda una llarda. Sí, tercera i una. Tercera i una. Estem en tercera i una. I mentrestant, què passa a l'altra banda? Doncs passa que els Barcelona Pagesos estan perdent 0-20 entre els pioners de l'Hospitalet. A l'altra semifinal que es juga ara mateix. Oh, l'escrin! Complicada, però segueix endavant. No, placatge... de la defensa de Reds, ràpidament ha aconseguit el primer down. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, Eric Ladero, eh? Ha tret al final les llardetes que calien per fer el primer down i més. Ha passat de sobres el primer down i es torna a moure les cadenes. Imagino, si no ha passat res de res. Sí, primer down, perquè el referí està marcant. Sí, s'ha fet 3, ara mou les cadenes. Eric Ladero, jugador que aquest estiu ha anat juntament amb altres dos jugadors del Padrona Dracs a un college de Mèxic. Les Aguilitas? No, Aguilas no, de... No? Nuevo León? Sí, de Nuevo León. Tigres de Nuevo León. Tigres de Nuevo León. Ah, els Tigres. Tigres, Leones. Todos quieren ser los campeones, que deia aquell. Atenció, Brady, que té Sergio Gonzalo en temps. I la correrà Michael Vick. Atenció! Running... Oh, espectacular! No, l'ha tret a fora. Ben fet. No, estava Borja... S'havia quedat Borja Vilanova sol a la cantonada superior de la Enson. Se l'ha tret a sobre. El passe en carrera no l'ha pogut connectar correctament. Sí, sí, sí. Tenia cert perill, estava incòmode. Ha intentat fer el primer intent de seguir la cursa. Ha vist que hi havia problemes. I jo per un moment pensava que tenia un receptor elegible, però estava molt, molt lluny. Tenim que surt del camp Mario Pérez, que era el linebacker del Padrona Drax, que també està jugant ara com a running back en algunes jugades, degut a la falta d'efectius en aquesta posició. Déu-n'hi-do. L'any passat teníem a la parella d'Eduards, l'Eduard Morlans i l'Eduard Molina, aquest any han marxat els dos. I com els enyorem, quins grans paios tant Eduard Morlans com Edu Molina, i quin espectacle tenir-los aquí. Perdem dos... Oh, i tots down de Pol! No, d'Eric Ladero. Eric Ladero, perdona, mare meva, Eric Ladero. Oi, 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 que fàcil ho ha fet Brady, ho ha vist molt clar, és l'an dintre, passada senzilla, ben completada per Eric Ladero, i tots down, el segon al marcador que ens situa ja al 12-0, i molt bé, bona situació. Un altre cop, bona sensació. Em sembla fàcil el joc de passada amb el Sergi Gonzalo i la pila de receptors que té aquí amb molt bones mans per poder completar les passades. Així que ens plantem en 12-0 i ara veurem l'extra point amb el Sergi Guibas. Sí, Sergi Guibas sí que està al camp, ens no l'havíem vist. Doncs el Kicker, que l'any passat va firmar una de les millors campanyes de la sèrie A nivell de field goals i extra points. I aquest cap tampoc falla. Sense problemes. Sentim el... Ping! De Mario Bros. Sí. Que és el soroll oficial dels Badalona Dracs quan marquem un extra point. Espectacular. I 3-0 per part dels Badalona Dracs a la primer quart. Se li està posant el partit una mica complicat als Terrassa Reds. Veurem com responen. És un equip que de moment mai es dona per vençut. I que no baixarà els braços, sortirà un altre cop l'offense dels Terrassa Reds, liderats pel seu quarterback, el Rubén. El Rubén Beltrán, conegut en el món del futbol americà com Solete, Sunshine Rubén Beltrán. Doncs... Tothom va veure la mateixa pel·li, eh? Eh? Tothom va veure la mateixa pel·li, hi ha molta gent que diu Solete. Ja, és que Solete, hi ha Soletes a tot arreu, també tenim nosaltres un Solete ara mateix, hem tingut fins a dos Soletes alhora, i amb el Rubén seria el tercer Solete. Sempre és bo tenir sol i llum a un equip. I veurem a veure si els Reds s'han de ficar al partit perquè se'ls estenen, eh?
Han de posar una mica més de força a l'atac, no està rutllant, la defensa va fent intents de coses, però les passades estan destrossant la defensa dels Reds. Així que veiem ara formació amb dos retornadors, un centre no balancejat, fa una... fixa't que té. Ara tenen dos proteccions, un al mig, dos davant i quatre a primera línia. Vinga, és una formació... hi ha dos retornadors per part de Terrassa Reds, però el retornador de la dreta... aquí hi ha un foradet a la dreta per fer un onside kick quan ets dolent i tens ganes de fer gresca. Tens un foradet per fer un onside kick. Baco, bona xutada a l'Eric. Ui, la toca. Doncs hi haurà retorn per part de... Entra sol pel placatge. Bon que... Molt bon, bona! Molt bon retorn per part del número 43 de Terrassa Reds. Ha fet un primer tall que s'ha quedat sol... Després hi ha hagut un bon placatge expeditiu que ha estat pel número, crec que ha estat el número 29. El número 29 dels Terrassa, del Padrona Drac, és Adrián Bouzas. Adrián Bouzas. L'alt retorn ha sigut Carlos Jiménez per part de Terrassa Reds. Molt bon retorn. Veiem que hi havia també Pau Sabater, però que Pau Sabater està fent les funcions de bloquejador, no crec que retorni ell. I doncs he treballat per Terrassa Reds. Sí. A veure què fan. S'hauran de començar a treure una mica de pólvora que no estigui bullada, perquè fins ara... els resultats de l'equip d'atac de Reds ha estat bastant minsos. No, parlant de Soledes, veiem que era Òscar Soledes, està com a safety. Sí. Ui, l'entrega! Molt bé. Bona passada, bon placatge de... Però tres llardetes les han fetes, crec, no? Unes quantes llardes, però molt bon placatge d'Alen Fernández, també un altre jugador que ha pujat de les categories inferiors dels Badalona Dracs. Sí, per mi el més important és que tenim un equip molt, molt jove, o sigui, acostumat a una mitja edat de fa uns anyets que semblava aquí el... No, al principi del geriàtric, amb jugadors destacats com el Jordi Soler, Arias el Abuelo Chocho i molta més gent més, ja tenim un equip molt jove, que per la mitjana són els 20, molta pressió. S'escapa el Soler, i fumble! És fumble recuperat per la defensa de Drax, espectacular! El donaran o no? Molt bon placatge de Mario Pérez entrant en blitz. Molt dur. Ell marca que ha de recuperar la pilota, però crec que marca l'àrbitre. Sí, primer down pel Padrona Drax. Espectacular l'acció de defensa dels Drax, perquè ha entrat la defensa de forma molt expeditiva. Veiem la repetició. Entren molt potents. El Lorenzo de Tete, que començava a jugar-se, està en perill. Està a punt de la segona, però no veu cap darrere. Arriba amb molta llei i s'emporta una patacada molt important. I perd la pilota, recuperada per defensa del Drax. Espectacular acció defensiva de l'equip negre. Mario Pérez, l'any passat estava jugant com a defensive back. Aquest any està començant jugant com a linebacker, potser per falta d'efectius, també la posició de linebacker. Però molt bona, molt bon placatge, molt bona... Molt dur. És que el Rubén jo crec que no se l'esperava, estava ballant molt i no ha vist que estava recuperant molt. Ui, quina passada més bona! És completa? Completa! Dona completa, espectacular la recepció. Un altre cop més del número 1 dels Badalona Dracs. D'Albert González, mare meva. Albert González ha fet un catch espectacular dins de la terra. Déu-n'hi-do, t'he de dir-te que m'agrada molt l'actitud d'aquests joves jugadors de l'atac, d'aquests receptors. Ho estan agafant tot, les condicions bastant complicades. Sí, la pilota no era gens fàcil d'atrapar, tenia el jugador... Ah, ja veiem que hi ha un... És que veieu, quina catch! Quin catch! Un catch molt maco, em sembla que no servirà per res, perquè... Ah, no, canvi de quart. Sí, canvi de quart. Doncs acaba el primer quart... amb moltes sensacions, amb el resultat de 13-0 pels Badalona Dracs, que han dominat perfectament aquest temps, amb una posició fantàstica ara per enllar-se més enllà del marcador, amb un Sergi Gonzalo inspirat, el renascut, el descongelat, el gran, el GOAT, el all time. Estan veient la repetició. Mare meva, quin catch. No, el catch és monstruós. Sí, el catch amb el jugador enganxat a l'esquena. O sigui, són aquells casos que tu ets defensive back i et tornes a dir, hòstia, estava enganxat el tio i ha tret unes mans quan semblava pràcticament impossible amb un defensor damunt. La veritat és que una recepció de molt mèrit i esperem que s'emporti un bon premi perquè està encara a prop i seria just que s'emportés una recepció per touchdown i acabés de fer seu aquest drive que està dominant ara l'atac de defensa. Molt ràpida, situa la defensa. Des de la yarda 5, l'atac dels Badalona Dracs. Brady segueix en shotgun, rebrà la pilota sense de Max Asensio. I la paia motion d'Eric Ladero cap a la treta. I fixa't que estem sense... Que situa el receptor més obert. Sense Taider obert. Per Brady, s'escapa... Hi ha pressió, Jiménez, dos sets. No, fora. Perquè fora. Llàstima, molt bona posició de peus de Borja Vilanova, però no ha sigut suficient com per marcar touchdown. Bon catch de Borja Vilanova, que està... Borja també està
com veterà, com un receptor veterà, està amb uns números fantàstics i amb moltes bones recepcions tant la setmana passada com aquesta, i és una llàstima perquè ha fet un esforç molt important per captar-la, però en aquest sentit ens ha tocat aigua. Borja Vilanova és un jugador que, a part de tenir molt bones mans, és molt bon bloquejant. Sí, l'altre dia va fer un bloqueig aquí per Eric Ladero, per aquella correguda que es va fer, que mig tots en va ser seu. Sí, sí, sí. Doncs veiem aquest cas, està el Borja Vilanova obert a la dreta, veiem sí. Dos receptors a cada costat amb Joel Jiménez. Joel Jiménez? Sí, a veure. Joel Jiménez a la seva dreta. Molt oberts, estan molt oberts. A veure si passa una cosa per la dreta. Per tenir aquí Ladero també obert a l'esquerra, més tancadets, una formació en doble slot, en shotgun, i la corre, i la corre Brady! Sí senyor, Michael Vick! No, la donen touchdown! No, s'ha quedat la yarda 1. A polzades! El nostre Willy Beam en particular. Doncs a més, un motion de Javi Urrea cap a la dreta, ha fet el fake, s'ha quedat la pilota Sergio Gonzalo i ha intentat el pel vell mig de la defensa dels Terrassarrets. No ens ho esperàvem i la veritat és que ens ha deixat a tots bocabadats perquè ha fet molt bé l'amago de portar la counter i ha entrat aquí pel mig. Semblava que arribava, s'ha quedat a les polzades. Ja. Gran treball. Ja, esperem que... Va, segon intent des de la yarda 1. Pilota per Brady, dona la pilota per... Ui, Jiménez. Es complica aquí. No ha aconseguit entrar, no, molt no. Bon estant de la defensa de Terrassa Reds. Jo crec que l'opció del Joel Jiménez aquí ha estat potser no era la millor, perquè hi ha molta pressió i ha tingut que sortir i... de forma complicada. S'ha tancat la porta molt ràpidament, sí. no ha trobat el forat, ha hagut de ballar una mica cap a la banda esquerra. Ha tingut que escapar-se, no ha, tingut que escapolir-se. I sembla que ara sí la defensa de Reds està donant-ho tot per evitar el tercer touchdown que posaria una situació ja molt més delicada. El resultat, el passe a una possible final pels Reds. I torna l'atac dels Dracs, que està a menys d'una llarda. Demana timeout. Demana timeout. Ah, jo crec que el Sergi Gonzalo tenia sang al colze i ha demanat un timeout, un temps mort sanguinolant per poder recuperar-se. Doncs retornem a la retransmissió, ara mateix els Dracs tocant la porta al cel, Brady per Joel, i ara sí! Touchdown de Joel Jiménez, el seu segon del partit, i el segon amb la Badalona Dracs. L'altre dia ens queixàvem de que hi havia poc joc de carrera i que no era contundent, i Joel sembla que ha dit, aquí estic jo ara per demostrar-vos qui domina el joc de carrera. Dos touchdowns de Joel Jiménez, aquest estava molt a prop, però la veritat és que un altre bon drive, bones sensacions l'atac de Badalona Dracs, i ara veurem si els Reds de Terrassa poden recuperar-se i refer-se d'aquesta i ficar-se al partit definitivament. Valem a l'extra point. Sergi Guas a l'atac. Sergi Guas, veiem que l'extra point és bo. Hi ha un flag, però sembla que serà per la defense, per tant... Sí. Doncs fantàstic, amb això puja el marcador al 20-0. 20-0 a l'inici del segon quart i la veritat és que el partit sembla de moment molt ben controlat i ens invita a l'optimisme, perquè per l'altre costat, a uns 15 quilòmetres d'aquí, tenim els Pirineus d'Hospitalet que estan jugant contra els Barcelona Pagesos i que porten un 20-0 d'avantatge. Això fa que si seguéssim amb aquesta progressió, la propera final de la Copa Catalana d'aquí dues setmanes seria
el duel èpic, el bé contra el mal contra el bé, el clàssic dels clàssics, el gran derbi de l'àrea metropolitana de Barcelona, els arxienemics, els Barcelona, els, perdona, els Hospitalet Pioners contra els Badalona Dracs, una altra gran final de la màxima rivalitat, que seria el que més ens faria il·lusió tenir d'aquí 15 dies. La mateixa final que hem viscut pràcticament cada any. Exacte. Si els pioners no s'han presentat a la... Si els pioners es presenten a la Copa Catalana, és l'equip que normalment arriba a la final, juntament amb els Badalona Dracs. I seria una altra final. Seria un altre moment en trobar-se vells amics. Tu contra pioners. Ostres, jo he jugat... Mira, és que jo he jugat amb Dracs quasi 20 anys, més de 20 anys, però és que amb pioners van jugar 5. Quants Dracs pioners has jugat? Ostres, no ho sé. Tots. Tots són molts, sí, són molts. És un partit de màxima realitat que sempre fa molta il·lusió veure perquè és la lluita pel domini i per demostrar que és el millor equip de Catalunya. I ara mateix, un altre xut d'Aredo, molt profund, que va fora. Espectacular el xut. Espectacular el pol. Quina cama té el pol. Quina potència. Jan. Hòstia, el Jan, me cacis. Pol, estic... poc sóc jo. Hòstia, Pol, estic amb tu, tio. Hòstia, estic... hi ha pols a tot. No hi ha tant pols. Massa pols, perquè el Pol Codina... Hòstia, tu. Perdoneu, disculpeu, són coses de l'edat. Un es fa gran, les aurores tenen problemes de connexió. I llavors, un patina, com ara mateix, amb el pobre... Laredo. Aprofitem per saludar a les 108 persones que ens estan veient avui. 108 persones? On esteu? Aquí al xat de YouTube del Badalona Dracs. I tornem al partit, al quart drive de Terrassa Reds, pilota pel running back William de la Cueva, molt bon placatge per part de Mario Pérez, que ha entrat en blitz i ha agafat el running back al backfield, i hi haurà pèrdua de yardes. Doncs... Està fent un molt bon partit Mario Pérez, eh? Mario Pérez està fet una bèstia parda. Mario Pérez és un tigre desbocat, amb ganes de sang. Déu-n'hi-do. Canvi de jugadors a Bartara Serrets. El running back és el número 43, el mateix que ha fet el retorn abans el Carlos Jiménez. Rubén, la pilota, se l'acaba passada. Quan se la corre, se'n va Rubén Beltrán Solete. Bum, a baix! Molt bon placatge de Jordi Rua. L'ha pogut placar el ball a les cames. I Rubén ha agafat molt de risc, eh? Això que ha fet de córrer, aturar-me per intentar... Ha estat molt... M'ha semblat molt arriscat, eh? És un quarterback molt físic, que baixa l'ombro, que no té cap por de contacte, que inclús amb el veterà que és, que diries, potser ho farà... jugarà més tranquil. No, és... Passa que s'ha frenat... 100%, all gas no breaks. S'ha frenat... Jo crec que s'ha frenat en el moment de l'impacte i s'han posat un bon cop a baix. Vegem què farà el Rubén amb altra... Shotgun, ui, molta pressió, ai, i se'n va la primera, se'n va el segon, tercer, fins aquí. Oh, se'n va, espectacular, Rubén! Uau, això es diu supervivència. Sí, això també és una sessió de vídeo amb el coach de defensa, amb bronca, eh? Sí, home, sí. Aquí Víctor Pérez. Hi ha hagut tres placatges errats. I veure aquests tres placatges que s'han escapat. Veiem que hi ha un jugador de Badalona Tracks al terra, esperem que estigui bé. Esperem, no sí, segurament, algun turmell, però... La veritat és que l'acció defensiva ha estat amb molta pressió, hem vist molta gent entrant, quasi hi ha hagut sac per tres moments, però el Rubén ha pogut sortir-se de la pressió, ha pogut rolar. Sembla que el jugador que està aixecat és Mario Pérez. És un cop al cap. Sí? És un cop al cap, és el coll. Té molèsties al coll, el revisarem, esperem que no sigui res, però és un cop al coll. Sí, ens marquen falta per part dels Badalona Dracs. No hem vist quina falta era. Jo crec que ha estat per tema de llardes. Jo crec que estava un hit aquí al casc o alguna cosa rara, perquè pot ser. Sí, són moltes llardes de penalització. No les hem vista. I vem a Solete, l'altre Solete, el que porta la defensa dels Dracs, que estava clarament enfadat ara mateix, comunicant-se amb la línia. Tornem, pressió, blitz per l'esquerra, blitz per la dreta, molta pressió, ben completat. Ui, atenció, que hem pogut caure un mocador, eh? No, sembla que no. Pues no ha passat res. Ha plegat dins del camp. És que des d'aquí semblava... Segon primer down consecutiu dels Terrassa Reds, després no haver aconseguit cap en tot el partit. Comença a tenir una offense que comença a...
És que a vegades, passa això, que vens aquí contra els Dracs, el primer partit, el primer quart se t'atasca, i quan ja et poses a rodar, estàs amb el segon, però comences una mica tard, així que hem de tenir un atac d'emergència que hagi dit els Reds. No sé si la formació aquesta està una mica complicada. Trips a la dreta, jugador a l'esquerra, Rubén Beltrán que entra, molt ben passe defensat per part del número 23, Unai Alberdi, nou jugador també del Ferradona Dracs aquest any, que ja va tenir un parell de passades incompletes la setmana passada contra els Pagesos, i que encara que sigui un jugador d'una estatura més aviat baixeta, perquè defensa molt bé. No, no, de tant és que la defensa de Dracs m'està agradant molt, tot i el, no, i el, la joventut d'aquest equip de defensa, però estan sent expeditius, i segueixo insistint que amb pocs jugadors en línia de defensa, tenim pràcticament dos línies de defensa, tres. La pressió funciona molt bé, atenció a la carrera. Ben aturada un altre cop. Ben aturada un altre cop. Tens un Oscar aquí amb el Ricardo, que està fet un autèntic animal ara mateix, perquè ha baixat pes, però ha guanyat amb força i està dominant el centre amb molta, molta força. I molt bona feina dels linebackers de Reds. Veiem que Mario Pérez ha tornat al camp, veient que està, ja està bé del coll. Així que està entrant en blitz cada tres jugades. Aquí un altre cop també. Ui, atenció, problemes. Uf, molt bona recepció. Sí. De Terrassa Reds. I aquí ha estat molt hàbil Robert Beltrán, el quarterback, perquè l'ha llançada de toc pràcticament de seguida. I molt bona connexió. Mouen cadenes, fan un primer down, i Terrassa Reds que entra a la zona calenta dels amics Dracs. Estan ja en territori enemic. Sí, sí, molt bona recepció. S'ha sortit a la banda per el clock. Molt I els hi va bé a Reds per guanyar una mica de temps. És el secret, anar guanyant poques llardes. Tercer primer down. Sí. No paren, eh? Bon drive. Aquest carrera. Que té la pilota. Se'n va cap a l'esquerra. Té camí. I pràcticament 10 llardes. Comença a funcionar l'equip d'atac de Reds. S'animen i estan en el moment més dolç que han tingut fins ara. Terrassa Reds és un equip que s'alimenta molt ell mateix amb els seus jugadors, que té molt bona comunicació amb la banda, i cada cop que hi ha una gran jugada veiem com tota la banda reacciona. Cosa que els deu ajudar. Això hem de saber calentar l'ambient. I és el moment. Reds necessita entrar, ficar-se al partit, i per això té una missió, que és arribar a la zona de tots amb els Dracs en aquest drive que està funcionant rutllant de forma molt correcta. Robert Beltrán buscant a la dreta, passada profunda, molt profunda, però no hi haurà. Era molt complicada, tenia tres homes defensant la passada. Bona protecció de passada, bona cobertura. Sí, per part d'Òscar Solete, que ha tornat a jugar aquest any després d'un any d'inactivitat. Per Eric Gracia, el que diríem que és el DB líder d'aquest equip de Dracs. I Robert McCauley, un jugador que ha vingut ara aquest any d'Euroloki en el seu segon partit amb Badalona Dracs, amb el número 20. McCauley Culkin, solo en casa 3. Benvingut. I estem ara mateix en... Què és? Segon, tercer? És segon, tercer, no veig. Estem més... No es veu massa. Però estem a una llarda. Estem, jo crec que segon i una llarda. Atenció a Pitala. Time out per part de Terrassa Reds. Sí, time out. Davant pel rei de Terrassa, han vist alguna cosa, potser una formació il·legal. Però bon moment. Time out per part dels Reds de Terrassa, que veuen que aquest atac, aquest drive, pot tenir premi. Doncs tornem a la transmissió en directe ara mateix
En el qual estem, com estan parlant, el moment més dolç de l'equip d'atac dels Reis de Rassa, que situen dintre del camp dels Badalona Dracs, intentant reenganxar-se al partit, quan encara estan per sota el marcador, amb un 20-0. A veure com reacciona la defensa de Víctor Pérez, el coach de defensa dels Badalona Dracs. Un altre cop, formació molt oberta, Trips a la dreta. Trips dret, amb un tight end raro, una formació mica més rara. Atenció, l'slot back que agafa. Intenta avançar, segueix en peu i arriba tota la defensa dels Dracs per envallar-lo al terra. Veiem que intentava entrar la pilota per aconseguir sí. Un fumble. Una cosa que ja veiem, que hem vist que Badalona Dracs aquest any està funcionant molt bé. Ja portem diversos fumbles recuperats. Sempre que l'any passat fèiem un fumble, semblava que el recuperava Eric Figueroa. Sí. Té un imant a les mans aquest home. Però espectacular. La veritat és que el partit anterior vam veure molts bons esforços als placatges, amb col·laboracions, i en lloc de tirar el jugador al terra anaven com gossos cap a la pilota i vam tenir bastants turnovers, canvis de possessió, gràcies al bon treball de defensa. Endavant. Ui, quin blitz, entra molt poder. I s'escapa. Un altre solete que arriba i a terra. Molt bon placatge de Mario Pérez. Mare meva, quin partit està fent Mario Pérez? El jugador que va venir dels Barbaros Rookies i que aquests últims dos anys s'està siguent un dels líders dels Badalona Dracs, ha sigut en alguna ocasió inclús capità pel partit. Com? I mare meva. Tots estem amb pèrdua de llardes per l'equip de Reds. I veurem, perquè els ajustos de defensa estan funcionant, fixa't que la cobertura no està, estan molt baixats els safeties. Atenció, Rubén, que apunta. Completa, perfecta, i se'n va. Uf. Atenció, que se'n va. Ui, però arriba. Bona recuperació per part del safety, però la veritat és que semblava que s'anava al número 80 dels Reds de Terrassa, el nostre jugador més perillós en aquests moments, que acaba de fer una bona completada. Arnau Iglesias. Arnau Iglesias. És molt bon moviment amb el catch sí. I podent escapar-se del placatge del cornerback. I ha recuperat el primer down un altre cop pels Reds de Terrassa, després d'aquesta bona acció aèria. I veiem que hi ha un home al backfield aquí darrere. Entrega directa. Ui, baixa les banyes, intenta. I bona, i s'ha tancat la defensa com un mur, eh? Oh, ha seguit correguent. Atenció, que alguna cosa ha passat aquí. Alguna cosa ha passat. Del running back Charlie Tucker. Charlie Tucker? Charlie Tucker que va estar... Charlie Tucker, el nostre Charlie? El nostre Charlie. Que va marxar l'any passat. L'any passat va estar jugant a les files dels... crec que els no, va venir... Va estar rookies, va tornar, crec, un altre cop. Sí, va estar rookies, va tornar a marxar i aquest any... I ja està Reds, Charlie. Gran tipus. Expeditiu també. Està ple de jugadors de Dracs, mare meva. Sí, estem aquí en moment de Dracs contra Dracs. Si juguéssim al Madden seria un Dracs del 2020 contra Dracs del 2023. Atenció, se'n va. No, i aquí no pot ser. Molt bon placatge per darrere la línia de scrimmage, placatge per pèrdua de llardes. És molt complicat. Dels linebackers de Badalona Dracs. Aquí Alan només Fernández, hi ha un... Mario Pérez i Ted Tricas, que sembla que no estan sortint del camp en cap moment. De dir-te que només hi ha un jugador que pugui tornar a marxar enrere i endavant i cap enrere, un és l'Edu Molina i l'altre era el gran Nordi Benhusa que podia fer això de tornar enrere, recuperar i saltar. Però aquí, quan tires marxa enrere, normal és que te'n vagis arriba de cul a terra. Doncs atenció, perquè estem un altre cop en posició de... No veig el down marker, jo crec que estem un altre cop en... Era segon? Segon i 9 yardes. Corre un altre cop. Bé, William però es tanca. De la cueva, molt bon placatge. Arriba tothom. Placatge de Badalona Dracs. Molt bona feina de la línia de defensa de Dracs i dels linebackers. Està arribant bé. Estan tancant les portes. I m'agrada que tinguis molta pes i força. L'atac de Reds està fent una bona contenció del joc terrestre. I a més veiem que la defensa està doncs, molt pendent de la carrera. Crec que passa a l'entrada que estàvem jugant una zona 2, no? Has vist la defensa que m'estaven posant? Estava en un... una 2-deep. I a veure que va ser jugador sancionat, sembla que hi ha. Sí, no sé qui és, no sé si Dracs o Reds. No ho veiem des d'aquí, la veritat és que no ho veiem. Però hi ha un jugador al terra estès, a veure què passa. Esperem que recuperi. Sembla que ha sortit del fisio de Terrassa Reds, per tant imaginem que és un jugador de Terrassa. Sí. Són aquestes jugades que quan tens de repent un jugador corrent que està aturat,
amb 3 o 4 jugadors que estan bloquejant, arriben les defenses, de sobte es munta una pinya de 10 tios de més de 80 quilos i algun més de 100, la suma són quasi una tona, i llavors sempre hi ha algun torner per allà que bateix, sembla que es recupera bé, pot sortir caminant bé, bueno, pinta que sigui un cop, segurament es pugui recuperar, esperem que no sigui res, i que pugui tornar al camp de joc, seguir. Veus el número, Pol? Segueix el número 30, 33. 33 serà William de la Cueva, imagino. 33, no, sí. Sí, William de la Cueva. William de la Cueva, pues una baixa important per aquest tercer partit, però jo crec que retornarà al cap, pel com camina allà i com el veig, segurament li posaran aigua màgica d'aquella que posava els turmells, no? 4 esprais, avantatge compressiu i a córrer, que és una semifinal de Copa Catalana. La família de la Cueva, molt, una família molt important al món del futbol americà, sobretot els terrasserrets, que ha tingut fins i tot 3 membres de la família jugant a la vegada i al mateix camp. Esperem que torni, que es recuperi. Esperem que sí, que provaran el field goal amb Samuel Rodríguez. Bona opció. No ha tingut bona sort amb els punts. Veiem si amb el field goal poden pujar els primers punts al marcador. Oh, se la juga! Espectacular! Oh, completa! Molt ben vist per Àlex Cerezo en funció de safety, que ha pogut... Quina bona de terra, molt bona vista. Però quina bona sorpresa, la veritat és que l'engany ha estat perfecta, perquè tots pensaven que era field goal, però el Rubén Soler s'ha aixecat amb la pilota i hi havia el tight end que estava bloquejant, que ha sortit a la passada. La passada no era massa dolenta, o sigui, estava prou bé, però no ha pogut, no ha pogut enganxar-la, i sort que ha estat molt àgil en aquest sentit la defensa de Dracs, perquè s'ha refet i ha vingut. Quin número has vist, qui ha estat al placatge? Si no m'equivoco, ha sigut Àlex Cerezo. Sí, Àlex Cerezo. Molt bé, doncs s'acaba la jugada, s'acaba el drive dels Reds i comença l'atac dels Badalona Dracs a la llarda, al voltant de la llarda 20, no? No arribarà potser, al voltant de la llarda 20? No, la llarda 10. Tu la veus 10? Sí, jo estic fatal, sí, home, sí, perdó. Abuelo! Sí, sí. Vinga, tenim diversos jugadors, sí. Dels Badalona Dracs al xat de YouTube, el Jordi Brugnani, Guillem García... Ostres! El millor de cada família, els Brugnani, màfia. Una frassada molt forta pels Brugnani, el camp dels Brugnani. Si hi ha un clan important, els Cuevas és un clan important al món del futbol americà dels Reds, però al món català el clan Brugnani és millor que els Peaky Blinders, passant pel Peter i els seus dos fills, el Jordi i el Cesare, dos enormes jugadors. Bona recepció, doblegament perfecte i se'n va, ui! També aprofito per saludar Biel Folk, que ens està veient des d'Oregon. Ostres! Està molt lluny, això. Que... Ai, Biel, però clar, no ha fet cap esforç, perquè ara és al matí allà a Oregon. Està començant al matí, prenent-se uns cereals i mirant per la finestra com comencen a caure els floquets de neu. Ah, és Thanksgiving d'aquí poquet, no? Thanksgiving d'aquí poquet, certament. Thanksgiving Day is coming! Al principi de les vacances del Nadal. Va, de saber. Segon down per part de Badalona Dracs. Si t'agrada el futbol americà has de saber aquestes coses. I per als partits, no? Els Bills, clar. Els Lions, els Cowboys. Atenció, ui, molt atent, Solete, quina bona passada! Ui. I se'n va! Ai, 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 ai! Molt bona recepció de David Martínez, també un altre jugador del filial dels Badalona Dracs, que ha guanyat unes 30 yardes en un sol, en un passe, en un slant, que ha de portar més profund. I el Badalona Dracs amb certes presses per poder acabar aquest quart amb més anotacions. I a més et dic que l'elecció, no? L'opció que ha escollit el Brady, el Sergi González, és perfecta. És a dir, a més jugador sol enmig, havia netejat la zona i ha fet mal. Perquè veus aquí, estan fent, veiem la cobertura dels Reds. Time out per part de Badalona Dracs. Anem a... Fighting harder.
Doncs tornem a la retransmissió amb la ofensa patrona de Drax al camp. Brady a punt de rebre la pilota del center. Busca la passada llarga. Amaga, bona. Passada fàcil. Valver Gonzalo. Oh! Quin catch a una mà, per favor. Mare meva, quin catch! I molt bona. Déu-n'hi-do. Davant nostra, de la cabina de retransmissió. Vaya catch. S'ha regalat. S'ha regalat el número 1 dels Badona Dracs. Ha fet una recepció amb una mà. Això, en els anys que tu i jo vam viure, aquest catch amb una mà era sinònim d'esbroncada monumental, perquè té vendals d'assegurat dos mans, però ha estat absolutament espectacular. Mare meva, recepció. Que... recepció de jugador NBA, més que de jugador futbol americà. Va, com ha escalat aquesta escala imaginària? Mare meva, quin catch, Albert Gonzalo. No. Ha fet un casino, la repetició és espectacular. Els jugadors joves tenen un talent. No. Estan pujant, mare meva. No, ens deixem, no ens cansem de veure's. La veritat és que l'espectacle aquí a Barcelona és impressionant. Mira, quina coseta. És una recepció immaculada. Déu-n'hi-do. Quina tros de recepció. Espectacular. Mare meva. Sí, és que estem veient la repetició. Se'n va... Brady que amaga molt bé, amb molt de temps, sense pressió, i l'enganxa des del cel amb la mà dreta i es gira, carrera, espectacular. Molt... quina bona recepció, quin espectacle. I això que es planta, Badona Drax es planta ara mateix ja a la llarda 38, no? Quasi 40, 38, jo diria. Uh-huh. Amb un primer down, Brady amb temps, ui, pressió! Un altre cop, Borja Vilanova, per Borja Vilanova! Arriba a l'atatge! Que se'n va tots a onda! Sí, arrastrant el jugador a les últimes 5 yardes. I tatge sí, de Borja Vilanova. Quina il·lusió, Borja Vilanova, el veterà jugador, que va passar, va donar bastantes voltes, també va jugar a les experiències europees i ha arribat aquí per fer el touchdown número 4. Espectacular recepció de Borja Vilanova, que entra sola a la zona de touchdown i marca així... el 26-0. Borja Vilanova va marcar dos touchdowns a la final del 2021 contra Terrassa Reds i segueix amb molt bona ratxa contra aquest equip. Els té mania, eh? Sí, els té agafat el puntet. Els té agafat el puntet. El veterà jugador Borja Vilanova, que la veritat és que a mi cada vegada m'agrada més. Sempre cal tenir un veterà experimentat que posi seny a la rauxa de la joventut, i Borja és el perfecte receptor veterà que cal en aquests moments. Doncs 6 punts menys per Borja Vilanova. I l'extra point, que també ha estat bo. Així que endavant, Badalona Drax. Ens plantem en 27-0. Partit controlat. Segon quart. Sense massa problemes per l'atac dels Drax. I amb una defensa que està sent força expeditiva. Sí, de moment, partit perfecte per Badalona Drax. Sí. 0 punts en defensa i 4 touchdowns en atac. Poca sort pots demanar en una nova part. Què més vols? I a més et dic, jo crec que Reds venia, després d'aquella victòria 25-0 contra Loki, que és un equip rellevant dintre de la categoria, teníem la sensació, i ho parlàvem en principi del partit, que seria un partit segurament més igualat, però realment ara mateix la diferència és notable. Excepte aquest darrer quart de Reds, que més o menys han mogut i han arribat amb certa pressió, però hi ha molta solidesa. Veiem, això sí, que tenim un jugador encara estès al camp, a l'extra point, hi ha algun problema? Sembla que és un jugador de Reds. Està ajudant a aixecar-se. Jorge Benet ajudant. Sembla que és... sí. No veig bé. Sí, retira, amb ajuda... jo crec que és el Miller aquest, el... No veiem gaire bé el número. És l'Alex Dragon, o crec que és el... sembla que sigui Mamadou K, 58. 58, no tinc prou valor per dir el nom, perquè m'ha sentit Mamadou K. Igual el tenim darrere. Número 58. Haurem de recuperar 58. La cal·ligrafia. Sí, Mamadou K, ja ho estàvem dient bé. Sí, era el jugador que ha jugat a Dragons aquest estiu. Doncs Mamadou K. Esperem que no sigui res. Té una temporada... sí. Ha de ser el líder de l'equip aquesta temporada, sobretot en defensa. Esperem que es pugui recuperar i que pugui tornar a jugar aquest partit. Si no, sí, doncs que es recuperi per la sèrie B. Sí, que sigui una ràbia... jo crec que no sé massa greu, perquè sigui pel seu propi peu. Sí que hi ha unes certes problemes, perquè clar, Mamadou K té un pes i qualsevol molèstia... els peus, el genoll o el bessó o el... és, clar, és de donar molt pes, però bueno,
que recuperi aviat. Tornem, retorn per Reds de Terrassa. Xut de Jan Ladero, profund cap a la banda dreta. Recepciona. I és retorn. Ui, se'n va dels bagatges, atenció! Ha trobat molt bon forat. Retorn. Molt bon retorn de Charlie Take, amb una mica de venjança contra el seu ex-equip. Sí, a més, t'he de dir-te, perquè Charlie va i és com el Guadiana, se va i se viene. Un any aquí, un any fora, un any aquí, un any fora. Charlie és un tio molt gran, abraçada. Estem contents amb el jugador, sempre fa il·lusió trobar un bon paio com el Charlie durant una mica de guerra. Doncs bé, ha tingut un molt bon retorn. Ha arribat fins la yarda 41. I des d'aquí el Robert Beltrán tindrà que moure les cadenes per intentar aconseguir ficar-se al partit. Que ho té ja una mica complicat amb aquest actual 27-0. Passada. Ui, serà rifada. Rubén Solete, prestat molt ràpid a la defensa de Dracs, el número 6, crec que ha estat, no? Jordi Rua. Ha estat el Jordi Rua, un dels meus cadellets favorits, vingut de Mallorca. Pràcticament nou estrenar, que està fent funcions de secundària i que ha estat a punt de portar-se la glòria. Captar una pilota per tots d'on, això, eh? Jordi Rua, que ha passat per totes les posicions del camp, va començar com a running back al júnior, després va passar com a receptor al sènior, ara està com a DB un altre cop a la seva ja cinquena temporada en Badalona. Sí, senyor. El millor amic de les ovelles. Amb moltíssima projecció. Ui, escrivi puríssima! Molt ben llegida, molt ben llegida per tota la defensa. Patapum! Som-hi! Molt ben llegida pels linebackers que no han caigut en aquest engany de l'equip del Vallès. Sí, bona execució i 5 homes al placatge. Quina pressió! Estan sent ràpids, estan llegint molt bé la defensa. Revisem per et dir, eh? O sigui, tenen assegurat el pes, hi ha jugadors potents. No hi ha molt de pes a la línia de defensa. Estan amb dos nose guards. Els tres jugadors de la defensa de Dracs, Víctor Miller i Eric Figueroa, que fan molta pressió. Sí, però tots estan tot pressionant. Amb blitzos, que sembla que és el que... Arriba. El que més... Ui, fa molt! És fa molt! Ai! Cobas ha marcat, el referí ha marcat... Down by contact. Això vol dir que el jugador ha perdut la pilota després d'impactar amb el terra i que fruit d'aquesta trobada entre la gravetat i la pilota... La pilota queda lliure, però ja s'entén que ha estat posterior a la jugada. Així que, quan s'acaba el segon quart, no hi ha hagut two-minute warning res d'això d'aquestes coses que hi ha? No, res. Doncs sí, senyor, s'acaba el segon quart amb un resultat, sí, de 27-0. No ens ho creiem, però estem a la mitja part, 27-0 pels Badona Dracs. Molt bon primera part de part de l'equip negre i plata. I ja toquem, repetem, revisem tocant els anotadors. Hem tingut un primer quart en el qual s'ha tingut pel Joel Jiménez, que ha fet dos touchdowns. Després el Ladero també ha fet un touchdown de passada. Després el Joel Jiménez, que ha fet el tercer de la seva conta personal. I finalment Borja Vilanova, la darrera acció de touchdown, que ha fet pujar aquest 27-0 en aquests moments. Recordem que hi ha hagut una errada amb un extra point, per això n'hem fet 28, però de moment tot molt plàcid i molt còmode per als Badalona Dracs. Us deixem una estoneta que gaudiu de silenci, com deia el meu amic Christian, podeu descansar de la nostra veu i de la nostra, diguéssim, feixuga, càrrega. Preneu una Coca-Cola, uns Monster o un Aquarel. Fora! Abraçada, fins ara. Fins aviat.
Benvinguts a la segona part d'aquest partit de semifinal de la Copa Catalana. El kick-off ja per part de Badalona Dracs. Retorna... Ja... Ui, ui, ui. Ui, ui, problemes amb el Charly. Hi ha una recepció que corre, però que depèn, que troba forat. Ui, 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 ui. Doncs molt bon resultat per, lo que, per com ha començat, eh? Perquè aquí hi havia possible patacada entre dos retornadors que s'han confós, però aquí la, no? Normal és que tu la demanis i digui un mia tuya, sí, exacte. I aquí ara dels dos... Quan els dos diuen mia, mia, mia... Doncs... I s'han posat en problemes, perquè de sobte es trobaven en la llarda 5 amb una pilota viva que ha pogut recuperar i portar finalment amb èxit fins la llarda 30... 33 o 34, no? Sembla? Sí, sembla que sí. Així que bones sensacions. Torna els atacs dels Reds, que ha de donar una volta i un cop damunt la taula si vol posar-se a la semifinal. Si vol imposar-se a aquesta semifinal, que va perdent, d'augment recuperem, recordem, 27-0. Doncs carrera, up, s'ha escapat amb la carrera, ha pogut rebotar cap a la dreta, el running back dels Terrassa Reds, i ha aconseguit unes quantes llardes. Carrera per part del número 43, Carlos Jiménez, que ja va cap a la banda i entra el running back. No, no entra cap running back, de fet jugant sense... Ah sí, està Charlie darrere, darrere del quarterback, Rubén Beltrán. Rubén Beltrán, que té dos receptors oberts, està en força de shotgun. Ui, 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 ui. Es tanquen i li donen la pilota al Charlie. Pues no, se'n van, s'obren amb problemes Beltrán i sac espectacular per part de la defensa. Jo crec que aquí... S'havia escapat Pol Muñoz, havia guanyat l'esquena a Eric Gracia, però ha arribat molt bé la pressió de la línia de defensa dels Badalona Dracs, que ha aconseguit el seu tercer sac del partit, si no m'equivoco. Déu-n'hi-do, sí, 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 sí. Hi ha hagut aquí una certa... Jo crec que hi ha hagut algun problema amb l'execució de la jugada, perquè de sobte el Rubén Beltrán s'ha trobat amb molta pressió, amb dubtes, perquè jo crec que no ha trobat el que estava esperant trobar-se, i una bona acció defensiva amb un sac que envia els Reds de Terrassa a tenir que començar amb una posició molt més incòmoda, amb sí, pràcticament amb 10 què, 15 llardes de pèrdua. Sí, sí, 10, unes 10, sí, 12 llardes. Quasi. 12 llardes. Sí, problemes al segon drive, al segon down. Oi, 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 oi. No ha vist la pilota, no sabia que venia la pilota. Sí, sí, sí. El número 19 dels Terrassa Reds, Luis Javier Belian Pellerano. No s'ha entrat que la pilota anava cap a ell. Així que quart down i xutarà el pan Terrassa Reds, a veure com funciona aquest pan de Samuel Rodríguez. Sí, mira si que... aquest cop va millor o va cap a... avançant cap a l'esquerra, abans cap a la dreta, doncs entenc que aquest ha d'anar al mig, no? Tindria que anar al mig, sí, ja, al mig. Ja ha pogut calibrar. Hem d'equilibrar, tindria que trobar la sortida pels pans i recordem que havia començat molt bé el drive Reds amb un retorn que havia arribat fins a la llarga 30 pocs, però després hi ha hagut problemes greus i ens hem trobat... Amb Capan, atenció, bona xut, com tu ben has previst, Pol, està pel mig i correrà. Ui, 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 ui. Bon placatge. El número 93. Nota dels imports. No crec que sigui import. Número 93, darrere de Terrassa, que placa de forma expeditiva. No està en el roster, suposo que és el número 92, que és Daniel Colomé. Per... Pues serà el Daniel Colomé, perquè la veritat és que ha entrat com una fura. I s'han portat amb un placatge expeditiu el número, el de l'Aleix Laredo, no? No ho sabeu, eh? Però veiem... seguirem... Sabem que ara mateix la transmissió no s'està veient, així que farem el que puguem per retransmetre què està passant. Surt l'atac de Badalona Dracs, pilota per Joel Jiménez, que corre cap a l'esquerra. Se'n va de... Se'n va. Guanya l'exterior, guanya l'exterior. Ui, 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 ui. 12 yardes pel primer down. I s'ha anat cap a la banda de l'esquerra. Molt bona jugada del Joel, que s'ha emportat un primer down. Bona correguda. I sortint dels límits per parar el temps i salvar-se de cops. Sí, és real, tio. Amb bona jugada. I ara, però passa alguna cosa, veig que els àrbitres estan parlant. Hi ha un comentari des de la banda. Estan parlant amb el referee principal. Quan estem veient aquí a la banda que el Pol, dic que el Borja està sent atès,
per part del físio, no sé si estan fent un tape nou o estan posant crema calentadora. Sembla que té alguna molèstia el bo del Borja. Snap. Davant. Bona passada, completa. Sí, seguim, completa fa un tiro, però no arriba. Bona recepció de Javier Urrea. Sí. Que ha guanyat 3-4 yardes. Un altre cop. Ens situem en un segona. Amb el Nuno, 93. Tercera i sis. Estava el Jorge Hernández Jiménez, que ha tornat a arribar. Sembla que està tot arreu el Jorge Hernández. Ah, és el Canario. És el Canario, estava pensant el vídeo. Jorge Hernández, un altre ex-drac que està aquí trobant-se en el seu... la seva salsa, amb sí, un camp que ha pensat. Jorge Hernández, conegut al món del futbol com a Canario, perquè t'hi veieu de quina illa és. Molt bona carrera exterior de Joel Jiménez. Doncs Jorge Hernández, Canario, va començar als Terrassa Reds, va estar uns 3-4 anys, si no m'equivoco. Ostres! Fins que després va anar un any a l'Hospital de Pioners, fins que va acabar els Badalona Dracs, però va poder tornar a les Illes Canàries, així que ara ha jugat amb Toros de Madrid, ha jugat amb Tenerife United, i aquest any torna a Terrassa Reds, viu a Canàries, però torna per jugar els partits. Ostres, això sí que és mèrit. És dedicació. Té el descompte de les Illes Canàries. Això sí, de sota resident, sempre molt bo, crec que és un 70% de bonificació. Feu-vos canaris. Endavant. Ui, bona carrera, se'n va. Parat, però segueix endavant. Veiem a Mario Pérez amb les funcions de running back. Sí, expeditiu el placatge, eh? Amb molta sang i fetge. Doncs estem en... segon és... mouran cadenes. Segon i nou, no? Sí, hem avançat una llarga amb aquesta carrera de Mario Pérez. Mario Pérez que segueix en la posició de running back, donant descans a Joel Jiménez. Sí. Ens trobem altre cop. Sergi Gonzalo Brady, amb la pilota. Mira que va de dreta. Busca Perfecte. Albert González, que fa la recepció, surt del camp. Perfecte. Bona recepció del jove jugador dels Badalona Dracs. Així és com es juga. Controlant la pilota, controlant el temps, controlant les distàncies i no agafant riscos. Una guanyança d'unes 7 yardes que situen un tercer de U. I a veure si fem una jugada curteta per guanyar el primer down i tenim una mica més de marge per poder executar la segona jugada. Però està fent un joc molt equilibrat, alternant les carreres, les curses amb les passades. Amb molt de criteri, amb molta seguretat, que és el que es tracta d'aquest esport. Atenció, se la queda Brady! Ui, quin perill! Ha guanyat la llarda. Sí, jo crec que s'ha vingut una mica a dalt, eh? Aquesta era per donar-la, Jo l'hagués entregat. Crec que en aquest sentit... No veiem si marca el primer dan l'àrbitre principal. Potser hem de portar les cadenes cap aquí. Sí. A veure... No jo no ho sé, No, està donant... Jo crec que està encara una llarda. A veure on es posarà el line judge. Doncs no l'han donat. No. A veure, doncs seguim endavant. Ja està. No es veu massa bé des d'aquí, però jo diria que clar, deu estar un tercer, no? Tercer i polzades. Time out per part de Badalona Dracs per acabar de decidir quina jugada faran. Sí. I en... We'll be right back.
Estem en quart down, veiem que la defensa de la Drax se jugarà, no farà el xutapals ni un punt. Des d'aquesta zona de camp t'has de jugar. I amb aquest marge que tenim, doncs, sí, et pots permetre no convertir. I veiem que aquí estem ara... Com fa quina jugada fem. Amb un tight end. Pilota per Mario Pérez, se'n va, que arribarà al primer down. Arribarà al primer down, primer fit down, sense problemes. Molt bona carrera del jugador de Granollers. I primer down pel Badalona Drax. Estem dintre. I com deien, o sigui, bon equilibri de jugades entre carreres i passades. I de sobte ens trobem que estem a la yarda 22, sí, i que tenim 4 noves oportunitats. Oportunitats de poder... Molt bon bloqueig de fer que... en la carrera anterior, obrir la porta per Mario Pérez. Sí, molt de temps per passada. Atenció, se'n va i se'n va cap a l'esquerra. Pitaran un holding, per que passi aquí. I passada completa. No hi haurà touchdown perquè és una llàstima. Un holding per part de Joel Ruiz, que ja ell admet mateix la culpa. Sí. Sí, és una llàstima perquè potser sí que hagués arribat al quarterback. Però aquestes jugades... Ai... Sí, una llàstima. Era bon touchdown de, sí, Javier Urrea, però no puja al marcador, degut a un holding de la línia d'atac que permet, sí, al Brady sortir cap a la dreta. Era molt clar, era molt clar, i a més estava just, era ben, sí, bon, ben encertat el refri principal, l'àrbitre principal del partit, Víctor Covas. Doncs, si tu en primer down i... Sí. Deu enrere. Està molt lluny això, eh? Se'n veu 15? Jo veig que han posat 15, no? S'han posat 15 yardes, estem molt lluny. Doncs serà primera down i 25. O jo estic perdut, o aquí ha passat alguna cosa rara, no? Sí, no? Déu-n'hi-do. Doncs estem un segon down complicat. No, primer. Ah, és un primer perdó, sí. Local. Ui! Se'n va, Brady! No. Doncs s'acaba de salvar d'una bona Brady perquè venia el canari volant molt baix i sort que el Sergi Gonzalo l'ha vist venir i s'ha pogut amagar del cop perquè hagués estat una trompada realment important, eh? Sí. Déu-n'hi-do. Si t'agafa el Jorge Hernández en carrera, no, el dia següent et despertes que fa una mica mala cosa. Sí. Canario, és mucho canario. Ostres, ens ha agafat aquí tots, ens ha agafat una mica mal de panxa, eh? Perquè ens estimem el Sergi Gonzalo, el Brady, que és molt dur, però el canari és molt canari. I fixa't com està obert en posició de linebacker, és una barbaritat. Un és, se'n va, s'obre molt a l'atac, tenim un trips a l'esquerra, ui. Passava profunda un altre cop de tirada. Per Eric Ladero, no que arriba. No arriba, i ha fet una cosa que no agraves als entrenadors, que és aquest punt d'estirar la maneta una miqueta i dius, ai, si ja que arriba, quasi arribes amb una maneta... Tira-t'hi, que arribes amb dues. Bueno, Eric, no passa res, però no hi haurà galetes de postre avui. Déu-n'hi-do. Doncs escolta, s'està complicant el drive, que pintava força bé pels interessos dels Dracs. I ara mateix estem segon. I Muxo, 25 yardes. Segona i 25, entenem que buscarem un altre cop un passet llarg. Sí. Sergi Gonzalo té bons receptors, tenen bones mans com per poder agafar aquest tipus de passes. I jugadors ràpids que poden fer mal a la defense de Terrassa. Veiem la mateixa formació que a la jugada anterior. Sí. Ui, molt de blitz aquí, perfecte. Posarem un screen per Albert González. I s'avenirà, s'allà tots down. Pot arribar al primer down. Som a tots down, amb un rol espectacular! Touchdown d'Albert González en un screen. Mare de Déu, senyor, altre cop de descrits. Molt bon bloqueig dels receptors i el cornerback de la banda dreta de Terrassa Reds que ha intentat jugar. Quina bona... S'ha intentat anticipar el bloqueig, però... Quina bona execució, que bé ha sortit la jugada. Quins bons bloquejos, com s'ha anat per cames. I al darrer moment, quan semblava que recuperava la defensa de l'altre costat, amb un rol meravellós, se'n va al placatge per anotar aquest nou touchdown, que ara sí... Ja posen els Dracs amb un 33-0 al marcador i que fa que la distància comença a ser ja molt insuperable. Bon xut entre pals, com sempre, a Sergi Guibas, que l'envia a trencar la xarxa de protecció.
Doncs 33 a 0 pels Terrassa, pels Badalona Dracs. Això comença a ser un resultat bastant ampli ja, eh? Sí, sí, sí. Poques possibilitats de recuperar-ho. Per això estem ja amb els 34, amb aquest punt extra. I amb 34 punts ens quedem a un punt d'una cosa important, que és el Mercy Rule, que fa que tots estiguem més aviat a casa. Perquè recordem que aquí, amb la Mercy Rule, amb més de 35 punts, el temps ja va a temps corregut i el temps passa volant quan no s'interrompeix. Així que a un punt ens hem quedat del Mercy Rule. Veiem el compromís dels jugadors de Badalona Dracs, que no hi ha cap estrellita, no? Que Albert González ha fet aquesta jugada i ara corrent ja pel kickoff, per situar-se sí. a la part esquerra de la formació. Joventut. I aplacar. Joventut, el que, el que has de fer quan ets jove i acabes de pujar a l'equip. Home, doncs, quan ets un cadallet... Que et demanen. Quan ets un cadallet, et toca això. Què està passant? Què fa? Ui. Què fa? Oh, boníssima, aquesta intervenció espectacular. Si hagués xutat, hagués estat un fort... Hauria estat molt bona. Són els nervis del directe. Atenció, bona xutada. Ostres. Espectacular. Bona recepció. No sabria dir què acaba de passar. La bola Charlie, atenció, que se'n va. Ui, espectacular placatge. Què acabem de veure? Hem de veure potser una d'aquelles coses meravelloses que passen abans de festes. És quan estàs tan endollat amb el teu partit que no saps ni on estàs. Jo només he vist alguna cosa així tan espectacular fa molts, molts anys, amb un quarterback que li van donar la castanya tan important que se'n va anar al huddle de l'equip contrari. Però clar, en aquest cas hi havia una commoció sí. que explicava el perquè. Esperem que no sigui una commoció, sigui una experiència. Jo crec, o potser és un extract, o potser és un extract que de repente s'ha vingut a bord i diu, ostres, que jo vaig a les negres. N'hi ha tants que s'ha liat, no? Exacte, però bueno, tot això ha quedat molt bé divertit, ens Hòstia. Ha agradat molt, ens ha fet riure i ha estat interessant, però tornem a la realitat del futbol americà. El que ens toca ara, que és l'atac dels Reds de Terrassa, que han de començar a posar-se... Ui, l'atac, un altre cor, Rubén, com se la juga, corre, no, no. Un sac de Víctor Miller, no, de Pep Tricas. Pep Tricas, el noi del mercat. Que ha entrat en blitz. Perdó. Sí, senyor, escolta'm, i amb això, el tots endavant ha estat del... Albert González. Del, perdona? Albert González. Albert González. O sigui, el primer que fa l'Albert González avui, no? Sí, el primer tatge d'Albert González el dia d'avui. Va marcar la setmana passada? No direm res, potser va marcar, potser no. Ho tinc apuntat aquí del costat. No, marcar, no va apuntar, marcar. Per això. El primer tatge d'Albert González amb l'equip sènior. De la temporada. L'any passat va participar també. Ui, quina pressió, un altre cop Rubén. Ui, se'n va. Uf, fútbol! No hi ha un mocador, per què? Sí, Rubén Solet està patint ara molt. I és que està la defensa dels Dracs ha ajustat bé, estan posant molta pressió perquè ja gent aquí amb gas de demostrar cosetes i Rubén González ha tornat a anar al terra. Estem veient un duel de quarterbacks que tenia que ser un gran duel de quarterbacks veterans dels Dracs. Recordem que Rubén Beltrán ha estat quarterback titular dels Dracs ara fa 10 anys, una miqueta més potser, i avui el pobre no està tenint massa èxit amb les passades, està tenint molta pressió i és que a més es complica la vida perquè quan té la pressió es queda molt aturadet durant voltejant l'espatllar al mig, que és l'oportunitat perfecta perquè vingui algú i et doni una gran patacada com ara. És que la pressió de, que s'ha ficat en Badalona Dracs en la corba, que és molt forta, sí. Tens sempre un blitz que sembla que és el punt dèbil dels Terrassa Reds. Sí, no aquí veiem un altre cop el Mario Pérez que entrarà en blitz des de l'esquerra. Passa. Bona! Uf. Ui, quina mà! Molt bona mà de Jordi Rua, llàstima, ha pogut interceptar, però se li ha caigut la pilota. Rua! Això són flexions, eh? Sí, Rua patirà pel seu integritat perquè ha tingut un altre cop la gloria a les seves mans, ha posat una mà meravellosa, l'ha palmejat, la pilota s'ha quedat morta, hagués pogut arribar, però ja era molt difícil. La veritat és que ja té prou mèrit la deflexió i en aquest sentit ja Jordi Rua l'hagués encombrat a lo més alt dels altars. S'hagués pogut capturar aquesta pilota i portar-la de retorn amb un pic 6. El que diuen els cotxes, no? La toques, la coges. Exacte, o sigui, la toques, la coges. La toques, la coges. I endavant, un altre cop, el tren endavant. Quina palmejada espectacular! Molt bé, Víctor Miller entrant en blitz i pujant els braços amunt per evitar la passada. Víctor Miller, el jugador que va venir l'any passat dels València Firebats i que aquest estiu ha fitxat per la GFL, ha estat a dos equips, ha estat a Straubing Spiders de la GFL One Sud, i després va anar a Ingolstadt Dukes.
que no, a la cap de la temporada no va arribar a playoff, però no van poder avançar més. Una lliga GFL que va guanyar Potsdam Royals, però que torna a Badalona Dracs per ser un dels líders de la D-Line. Doncs déu-n'hi-do, perquè avui ha actuat com un gran xapador. Ha fet una xapa espectacular en el quarterback dels Reds, quan hi ha un temps mort. I veurem què passa. Llavors, aquí... Pensava que entraríem anuncis, però no entrarem anuncis. No entrarem anuncis, perquè s'ha de pagar més pasta per tenir més anuncis. Estem aquí. Aprofitem per demanar patrocinadors que vulgueu participar en la retransmissió de Balona Drax. Però tindrem sorpreses en breu, perquè alguna cosa gran s'està coent a foc lent a les oficines dels Drax. Esperem tenir novetats refrescants d'aquí poquet. Així que bona feina per tots. Aprofitem per fer publicitat de les xarxes socials de Badalona Drax. Ens podeu trobar a Instagram, ens podeu trobar a Facebook, ens podeu trobar a TikTok, ens podeu trobar a totes les xarxes socials que vulgueu, a Twitter també. I conèixer, estar al corrent de tota l'actualitat del club de Badalona. Exacte, i tenim una aplicació meravellosa. Recordem que aquest club és més que un club. És el club tagà del futbol americà. Tot va començar aquí, ara fa 26 anys. L'any 1987, quan una grupeta... Fa 26 anys, Fa 46. 46 anys. No, 46 no, fa 36 anys. 36 anys? 36. Què he dit jo? 26. 26 són els que porto jo, ja portava jo més de temps. 36 anys, 87. El temps passa molt ràpid quan fas gran. Aquí ha començat tot amb el club de cada del futbol americà d'Espanya, amb els Badalona Drax. L'equip més laureat. I l'equip amb més copes catalanes, que és el que es veu avui, jugant. Passada Rubén Beltrán. Incompleta. Passe que es dirigia al receptor obert de la banda dreta, que diria el número, però des d'aquí no es veu. Sí. Així que un altre down, surt l'equip de punt dels Badalona, dels Terrassa Reds. I comença la música aquí a l'estadi, que ha estat una mica tot molt tranquil·let fins ara mateix. Havia tingut algun problema de connexió de llum. Ja tenim un ambientazo ara mateix. Acompanyant el resultat de l'equip, que seguim amb un 33-0. Amb pràcticament la classificació feta per trobar-se contra els pioners d'aquí 14 dies amb una espectacular final de Copa Catalana, perquè molt han canviat les coses perquè els Dracs no s'emportin el partit i el passaport per la final. No, jo diria que ja podem dir amb tot el respecte per Terrassa Reds, però uf. Primer, bon punt per bon fi punt. De... La mana, fair catch, perfecte. Bon punt de Samuel Rodríguez, potser arriba una mica tard. Però molt bon punt, bona recepció d'Eric Ladero, que no és fàcil agafar un punt d'aquests que venen tan alts amb el cel negre de Badalona. I bona recepció. I començarà l'equip de Badalona Drax des de la yarda 40... 40 i poc, no? 40. 40, sí. 40. 41, com ens indica l'speaker d'aquí. I veiem, sí, Daniel, el Daniel Fernández. I veiem aquí que ara torna Sergi Gonzalo a portar el control de l'atac, de l'ofensiva. I arribem al quart. Ah, però el quart dels campions, el quart. Això vol dir que segurament, després d'aquest drive, igual trobem alguna novetat dintre del món de lo que seria portar. Què ha passat? Ara, d'aquí unes estones ens vindrà a nosaltres Guillem Vicent. Li farem unes preguntes referents a la seva retirada del futbol americà. Tio, trista. I li donarem el micro perquè ens pugui explicar què ha passat i com avançar a partir d'aquí. Ara ja veiem que arriba a la caminada de retransmissió. Li donaré el meu micro. Què ha passat, tio? Podrà parlar. Què ha passat, tio? Buenas. Doncs mentre aquí estem arribant, el que seria la primera jugada del quart down... Del quart, perdó. Tenim a Guillem, que ve aquí amb la samarreta sense casc i sense ombreres perquè, com ha dit abans l'amic Pol... Ui, bona passada, Brady, que se'n va, capturada perfectament per Laredo i per Toja. Molt fàcil, molt fàcil. I això acaba de ser el 39è punt, el 39 clau en l'altaüt dels Reds, que avui s'emporten una altra batussa per part dels Badona Dracs. Després d'aquell 46-0 a la final de Copa Catalana fa dos anys, avui toca també portar-se una pallissa. Bona jugada de Sergi Gonzalo, una altra passada espectacular per Laredo, que està on fire. I jo diria que 41 llargues de passada, que no està malament pels números de l'amic Brady, que s'emporta, torna a ser el gran jugador destacat d'aquest partit. Un Brady que està en estat de gràcia després de sortir del congelador. És el Guillem. Què ha passat, tio?
Bueno, se m'ha complicat una mica una lesió que portava ja de l'any passat, lesió de menisc, i Ui. Em vaig fer una operació ara fa poc més d'un any, i ara estava intentant tornar, i bueno, s'ha complicat una mica, no acabat d'anar bé, me l'he tornat a trencar. Hòstia. I m'han recomanat que de moment, bueno, i més que de moment, ja més definitivament, que m'allunyi una mica del tackle, de contacte. Bueno, clar, és que seria tercera operació de menisc, això? Bueno, seria la segona, però ja l'alternativa que em queda és fer un transplant, i clar, després d'un transplant ja no recomanen realment, per com queda la lesió, per com queda el menisc, ja no recomanen arriscar-lo molt. Clar, és que és, clar, quan tens això, intervenció, ja ho veig que has de parar, perquè si no, clar, el risc de recuperació, i ja que ets un cadallet jove i bufó, 24, que amb 24 anys has de tenir dues cames pels pròxims 60-70, sí, llavors totalment. És una bona decisió prendre-s'ho en calma i esperar a veure què passa, perquè clar, és un tema delicat, la salut sempre és important, i a més amb 24 anys queda molta vida per davant i molt esport per davant. Moltíssim. És una llàstima, et lloraré moltíssim, Guillem, estan parlant, perquè, ostres, jugador important a la Fira de Dracs, però seguiràs aquest contracte, estaràs ajudant amb l'equip? Sí, efectivament, estaré ajudant-me, ja he parlat amb en Xavi per estar ajudant a l'Offense, una Offense que també em coneixia ja de Dragons, i estaré ajudant en tot el que pugui, i jo encantat sempre d'estar per aquí a prop. Doncs aquí és casa teva, i estarem... també pots venir també a fer alguna transmissió per posar comentaris tècnics, didàctics, importants. No com el Llinàs, que està aquí fent sempre el ridícul, i no, tindrem el Guillem, un tio que ha viatjat pel món, que ha estat amb Dragons, que ha estat amb els Dracs, que sap de futbol i que pot entrenar a futbol. Així que, Guillem, xato, moltes gràcies per tot, tio. Escolta, l'important és recuperar-se, trobar-se bé, i seguir gaudint d'aquí, de l'esport, i si vols amb nosaltres, i si no, aquí a la banda, donant canya als nens. Bueno, potser algun dia puc intentar-ho, no sé com seria estar aquí a dalt, però potser algun dia ho puc intentar. Guillem, si jo hi sóc, no tinguis cap problema, que això és molt fàcil, tio. Bueno. Ho faràs de conya, no et preocupis. Bueno. Xato, escolta'm, gràcies per venir a saludar-nos, i que vagi tot, recuperis molt aviat. I escolta'm, aquí a casa teva, ja saps, si t'avorreixes de baix i t'emprenyes molt, aquí tens una sortida per treure't l'adrenalina. Agafo la invitació. Perfecte, Guillem, xato. Que gràcies, vagi molt bé. Gràcies. Cuida't, guapo. Doncs amb aquest crac, que tenim que tenir la desgràcia de perdre'l per aquesta temporada, i que esperem que, sobretot, l'important és que recuperi, perquè recordem que això, com diu el Guillem, 24 anyets, això és molt, molt jove i té que aguantar tota la vida. Atenció, bon placatge i bona acció d'atac per part dels Reds, que s'han arribat pràcticament a la central del camp, a la llarga 45, jo diria, voltant 45, i un primer down. Jo crec que seria també interessant, seria, entenc que per Reds seria important fer una atenció, per almenys per treure's, no, aquest mal regust que tenen ara mateix, perquè és veritat que l'atac ha anat començant amb una certa... tenia certa garantia el primer drive, però la veritat aquests darrers drives ha estat absolutament maniatat amb bona justa de defensa, i no hi ha hagut capacitat d'evolucionar per res, que veiem clar. Certament, és el centre que... per fora... Op, intercepció! Oi, s'ha deixat la cartera! Rua és el segon drop de Jordi Rua en funcions de defensive back. Rua... I bueno, el que comentàvem, Terrassa Reig ara ha de marxar d'aquest camp amb algun punt al marcador, si no marxar cap a casa amb un, clar, perquè... amb un 0 és, sí, clar, és una jornada, és un... se't fa una setmana molt llarga, el dia clar, segon. Perquè a més que clar, és un equip aspirant a poder fer alguna cosa important aquest any a la LFAB, que venia a portar un resultat prou interessant a les semifinals, als quarts de final de Copa Catalana, però que ara mateix està sent anul·lat tant atac com defensa per Barcelona Dracs, que estan jugant molt bé, i a més et dic, de forma molt còmodament, per estar mirant fixa de la defensa, estem a un 3 dos safeties profuns, i fixa, estan, clar, els safeties estan molt a baix, però estan posant molta pressió. Fixa, delay of game. Delay of game de Terrassa Reds, que retrocedrà 5 yardes i mantindrà el down. Quina formació defensiva estan treballant aquests Dracs? Perquè veig una cosa, o sigui, tenen 3 línies de defensa. Estan no? jugant amb 5 DBs, passa que com treballa la defensa Badalona Dracs, el linebacker exterior també fa la funció pràcticament de DB, per tant tindríem els 3 D-lines, 2 linebackers, i pràcticament 6 defensors. Passa que avui estan enviant molts blitzos, sí, perquè veiem que el error principal o la mira, el punt feble de Terrassa Reig... Ui, se l'emporta! La pilota!
Quasi, quasi s'emporta. En aquest cas de Robert McAuley i de Víctor Miller, que han entrat els dos com màquines. I Solet, i Solet que el que ja... comentàvem fins ara, que el agafar els blitz és el punt feble de Terrassa Reds, té una offensive line amb menys experiència jugant contra equips amb una certa complexitat a la línia. I això, clar, al final, això te... fa que vagis molt més apurat. O sigui, la veritat és que molt Solet ha tingut molta pressió de repent, i havies queixat també del bloqueig del running back que tenia que estar donant ajudes, i la veritat és que s'han portat per tots els costats. Per fora, sí, li ha entrat tot Déu. Doncs i ara... cinquè punt dels Terrassa Reds, a veure quina direcció. Està molt lluny, bon snap. Ui, bon xut. Bon xut, profund. I ha retorn. Sí. Ole, quin bro! Ui, quin moviment! Sembla el primer, no aconsegueix marxar del segon i plegatge. Deia que no havia caigut a terra, podia seguir caminant. I doncs... cau un mocador al final, em sembla que hi ha alguna provocació. Potser per Drax o per de Terrassa, parlant amb la banda de Terrassa, per tant em sembla que serà un flag contra el safety de Drax, Eric Gràcia. I Eric que volia córrer... I Eric Ladero sembla que es queixa que no havia tocat a terra, que havia caigut sobre del placador i volia seguir corrent per anotar. L'àrbitre ha tallat la jugada. Però sembla que es pot mirar la repetició. La repetició? Bona repetició, però ha estat curiós. El primer tall que ha fet ha estat espectacular. El primer tall que ha fet està espectacular. Sí, tenia el colze a terra, per tant la jugada havia acabat. Doncs bé, primer down a la llarda, jo diria que 37 o 36. La veritat que hi ha molt poca llum i és difícil de veure què passa més enllà. A veure, es situa a línia. Es posiciona. Dobles. Ui, i ha canviat corba com estava esperant. Atenció, quina passada més bona! Completa i se'n va per a touchdown! Ui, ja ho diu! No! Doncs, i com diria, ha fet un pasco! Es queda dos yardes. Completa passada espectacular del jove quarterback dels Drags que ha entrat per Sergi Gonzalo. Pau Berglund. Quarterback que sembla que és el segon any que juga a futbol americà a la seva vida. En sèrio? Crec que, si no m'equivoco, o el que m'han explicat, crec que sí. Pau és un crac. I crack. Primera passada, unes 50 yardes de passe. Billy Paul, el nen, té una passada de 40 i pico yardes que arriba, no ha arribat a touchdown perquè la formiga tecladora no ha volgut, perquè estava molt a prop. Bon, ha salvat el placatge, el touchdown que anava a pujar. I Paul un altre cop al control. Joel que se'n va, no arriba. Tombarella, gira volta, però no. Es queda la llarga 1. Doncs molt bona presentació en societat del quarterback Pau Berglund. Sí, va jugar l'altre dia als quarts de final de Copa d'Espanya, també el darrer quart, i va tenir una actuació també força brillant, perquè va agafar l'equip a sobre, va córrer, va passar, i amb molt, diguéssim, d'ímpetu... Acaba d'entrar Sergi Gonzalo al camp, però em sembla que se portava els guants posats, per tant... Potser hi ha un, ui, op, jugador, terra. Un jugador de Reds que cau a terra. No, s'ha aixecat? Ja sí, no sé què ha fet. Ha sigut per aturar un segon el temps, sí. Una d'aquestes, ai, que em fa mal, sisplau, per el crono. Pam. Àrbitre. Que tampoc acaba el crono perquè estem en mercy rule. Però bueno, entrarà ara mateix un altre jugador. I el que dèiem, està Brady com a receptor en aquest cas. I Parkley com a quarterback, veiem que no hi hagi una altra jugada fake, una altra jugada, una trick play. Pilota, un passe al lateral cap a Albert González, que no és recepcionat, per tant incomplet. I serà tercer down des de la yarda 1. I Brady segueix al camp, esperem que no sigui una altra trick play com la setmana passada. Sí, va ser espectacular. Recordem una halfback pass amb bot inclòs. Una cosa mai vista encara aquí a Espanya, que es va agafar, tots a contrapeu. No ens ho creiem, és una jugada espectacular, acabada amb tots d'una forma impecable. Ens veiem que Sergi Gonzalo està com a receptor obert. Se'n va receptor obert. Atenció, que sí que hi ha trick play.
Ui, estan ajustant aquí l'atac. Ja estem en posició, dos jugadors oberts a cada costat. Vale, hi ha un timeout. Alguna cosa ha sortit bé. Aigua dintre. I parem ara amb el timeout demanat per Tax. Compressing all the stress, asthma on my chest, running out of breath, they gon' know my name. Clean up out the mud, brush the dirt up off me. Going hard, hit them where it hurts, kill them softly. Bone stress, trying to clear my mind, even smoke less. Hopelessness, but I'm in this shit, full-fledged, chalk reckless. Coming for your neck, no strap though. Running this shit, both legs broke. Word around town that they coming for my head though. Funny thing about it, they don't know what's in my head though. Schizo, maniac, finna go klepto. So hands on, it's gonna hard for me to let go. Let go, my ego, my ego in the scene. With a slow leak, screaming out at the world till she prank up. Two middle fingers, see you all, till I'm there to go. Recuperem la transmissió. Tornem, estem a la yarda 1-2. Amb una motion. Desbalancegem l'atac. Molt obert el número 17. El Pol que l'agafa. Ui, molta pressió. Correrà, la passa. Ui, deflectada. No, hi ha un mocador a terra. Hi ha hagut un late hit aquí. Serà un holding de l'atac. Per tant, es repetirà el... Ja ens va bé, perquè si no era quart down. Sí. Així que repetirà el down. Veiem que surt Joel Jiménez, el running back, coixejant. Esperem que no sigui res. Entenem que aquest partit ja pot descansar. I quedarà Mario Pérez com a running back el que queda del partit. Doncs esperem que el Joel es recuperi, perquè la setmana que ve té encara més feina. Semifinals de Copa d'Espanya contra els pioners de l'Hospitalet. La màxima rivalitat, un partit que serà trepidant de segur i que tindrem que donar el millor per poder arribar a la final de la Copa d'Espanya. Una competició que domina encara els pioners de l'Hospitalet, té més títols de Copa d'Espanya que els Badalona Dracs, i és el moment d'anar tancant i tancant distàncies. Així que tornem a l'atac, mentre demanem a veure si algú ens pot dir el temps que queda d'aquesta semifinal de Copa Catalana. Atenció. Trips a la dreta per Pau Berglund, amb Brady com a receptor sol, sí, a l'esquerra. Brady es mou. Si el Brady acaba fent una recepció. Oh, tenia una passada molt fàcil. Oh! I completa. No, incomplet. Per I tenia el número 17 que estava sol com un mussol. Era una passada de Menris, però ha volgut anar per totes el jove quarterback dels Dracs. I serà jugada. I atenció que, clar, estem en quart down. Tot i ara bé, i anem a per field goal. Sergi Wibas tindrà l'opció de posar 3 punts més al marcador. Això sí, si se'n recorda de sortir, ja està el Sergi West ready. Tenim el Sergi Gonzalo de Holder. El seguit especial, la resta dels nous jugadors situats. I a veure què passa amb aquest snap. Bona snap. Bona pilota plantada. Bona pilota i molt fàcil. I parteix els uprights, per tant, field goal de Sergio Vives, posem 3 punts més al marcador i ens situem amb un 43-0, sí, que s'apropa ja molt al resultat de la final del 2021. 43-0, dominació total del conjunt de Badalona, que també és el que és el normal, quan un equip porta molts anys jugant a Sèrie A i el rival gran que dominant ha de pujar a Sèrie B no està acostumat a rivals de tant nivell. Però veiem que no es rendeixen, que segueixen sortint al camp. No, clar. I festa que... aquí a Badalona, música de fondo. Quin plan, eh? Venir a veure el futbol americà un dissabte a la tarda. Sempre. Que millor. No pots fer ni res millor. Estem al mes de novembre, és un mes apagadot, encara no estem al Nadal. I què tens aquí? Festa i xerinola. I un espectacle com cal. I la setmana que ve en tindrem més. No millor, sí millor. Perquè tindrem un partit pioners Dracs, que és el partit de la màxima rivalitat. Hi ha moltes comptes pendents i recordem que aquí els Dracs volen tornar a aixecar una Copa d'Espanya després de 2 anys en què l'ha estat dominada per equips madrilenys i on els pioners encara porten avantatge amb títols de Copa d'Espanya. No així a la Lliga, no així a la Copa Catalana, a la qual els Dracs són els màxims
posseïdors de la Copa Catalana. 11 copes seguides. Un domini total. Recupera la pilota Charlie Take. Charlie Take per aquí, pum! Ui, se'n va, a dos placatges! Molt bon placatge al final. Ui, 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 un late hit. Extracurriculars. Sí, senyor. Hi ha hagut extracurriculars. Veiem un penalti, un mocador. Pel número 3 de Tercer Reich, per Marc Muñoz. Marc Muñoz és aquest clàssic hit, late hit aquí raro, d'impotència, no? De frustració, de quan ja t'han durat per tots els costats. I ha plecat, en el kick-off, ha plecat el center de l'equip, Máximo Asensio. Home, això és una novetat. És un center que no és gaire ràpid. Gran, però és ràpid i té molta bona tècnica, per tant pot lluitar contra D-lines molt més grans que ell. Un jugador júnior del 2004. Doncs és una posició molt compromesa de center, en la qual normalment tens jugadors experimentats. Aquí hem tingut molts anys. El 2005. El David Ben Mayor. Tu 2005 ja jugaves? Jo 2005 jo jugava, ja m'estava retirant. Jo el 2005 ja m'havia retirat per segona vegada. Llavors, sí, és veritat. El Sergi Brady, que ja va estar a celebrar aquí a la banda. Crida el Brady cap a la retransmissió, que està jugant com Tyson Hill, el tight end de New Orleans Saints, que fa una mica de tot, i realment porta el mateix número, per tant... Sí, home, sí. És el multipurpose. Pràcticament està fent d'aquesta posició. És el multipurpose cubi. Solet a l'atac. Un trips a l'esquerra. Té pressió i correrà. Està més lent el Solete que abans. Sí, bon placatge ara de Víctor Miller, que ha pogut llegir la quarterback draw o la sortida corrent del quarterback quan ha vist que no tenia passe i que la pressió se li tirava a sobre. Per això te l'he vist més lent. Sí, ja deu ser fotut, portar un partit contra aquesta defensa. I final de partit. Final del partit, doncs acaba el partit amb un resultat de 43-0. Sí, recuperem una mica els anotadors. I victòria aclaparadora dels Badalona Dracs. Sí, hem tingut un primer quart espectacular amb dues anotacions de Joel Jiménez i un extra point, s'ha fallat. Hem tingut després el touchdown de Eigladero, del Joel Jiménez, ha estat el segon touchdown, perdona. No. Sí. Primer touchdown d'Eric Ladero, segon touchdown de Joel Jiménez. Exacte. Tercer touchdown de Joel Jiménez. Després del quart tots ha estat per part de Borja Vilanova, Albert González ha fet el cinquè, el sisè, Eric Ladero i un field goal de Sergi Guibas. En total 43 punts, un resultat espectacular. Veiem aquí que entren els equips. No hi ha hagut massa partit al final, la veritat és que esperava una mica més de força i una mica més d'ímpetu d'una banda de Reds que portava un roster llarg i potent amb fitxatges rellevants. I mentre surten els focs artificials que celebren la victòria dels Dracs, veiem que els equips de forma amistosa es saluden. I tenim els Dracs que arribaran a la seva 12a edició de final de Copa Catalana. A veure si aconsegueix guanyar-la i convertir-se ja per allargar aquesta llegenda de la Copa Catalana. Estem parlant que és l'any 2009, temporada 2000-2010, que els Badalona Dracs han aconseguit totes les edicions de Copa Catalana. Ets el màxim dominador d'aquesta competició i esperem que un altre cop més d'aquí dues setmanes en Copa Catalana es tornin a trobar els Atlètics Rivals, els pioners de l'Hospitalet, que es tornaran amb dues setmanes seguides consecutives la setmana que ve en Copa d'Espanya, que esperem que tinguem una victòria també per arribar a la final, i a la final d'aquí dues setmanes que trobarem un altre cop final de Copa Catalana, dues setmanes seguides, un pioners Dracs pioners, màxima rivalitat, màxima emoció, no us ho podeu perdre. Veniu aquí a Montigalà, seguiu-nos per la televisió i recordeu, si pestanyeu, us ho perdeu. Fort abraçada, amics. Pol, gràcies per venir i fer-nos companyia. Moltes gràcies, Ferran. Ha estat un plaer tornar a fer una retransmissió de Badalona Dracs. Sí, i a més, enyorem el Quiz de Jutjós, que esperem que torni per controlar aquest petit disbauxa, aquest caos que hem organitzat. Espereu que ho hagi passat bé. Recupereu, podem fer-ho millor, ja ho sabeu, però no tan divertit. Feu bondat, gaudiu, ens veiem aviat. Gràcies a tots. Bona nit.